com ho posem? Molt bona vesprada, molt bon dia, benvinguts a esta 27a edició de la mitja marató de Gandia. Molt bon dia, estem superpreparats, ja tenim així tota la gent darrere, més que organitzada per a viure els 21.097,5 quilòmetres, metres, millor dir, que van a viure tots estos corredors i corredores. José, com estàs? Molt bon dia. Preparadíssims en esta 27 edició de Mitja Marató d'Euca. Hi ha que recordar que la d'Euca també és molt important per a tota aquesta gent que ve per a fer una mitja d'una manera més light, no? Aleshores, molt d'ambient ací a la ciutat de Gandia, a la platja, i preparadíssims perquè en 10 minuts, menys de 10 minuts, comença aquesta prova reina. Són ara mateix a les 9, tranquil, les 9 i 22, per tant, en 8 minuts començarà. És una prova que, bueno, és històrica per el canvi de recorregut, perquè eixen de la platja en lloc d'eixir des de el poliesportiu, la zona de l'Avinguda dels Esports, etc. Canvia pràcticament este recorregut soles per l'eixida i segur que serà especial per a tots i totes. No, segur que sí, perquè a més la gent inclús ve des del centre de la ciutat de Gandia fent entrenament, calentant, per a vindre ací i fer la mitja. És a dir, jo venia des de Gandia fins ací per a fer la mitja i bueno, per a treballar i el tema és que la gent venia entrenant correguem des de Gandia fins a la platja per a entrenar. Imaginem-nos el fondo que tenen i lo preparadíssims que estan, no? Sí, molts estan preparant-se el Marató de València també i utilitzen esta mitja, que és una data espectacular. Jo el que faria, vine per ací, si us sembla, José, disculpeu-me. Anem a posar-nos ací per a no molestar a tots els corredors i corredores. I jo el que faria, José, és anar-me'n al set on tenim muntat tota la història i pactada. I tu per ací darrere tens l'alcalde, tens la regidora d'Esports, també el vicealcalde. Jo em quedaria parlant amb ells i mentrestant jo vaig preparant-me el set, si els sembla. Perfecte, al treball, vinga, a la feina. Gràcies, Marc. Nosaltres ens quedem ací a este, bueno, important tret d'eixida que és esta mitja marató i 10K. Anem a intentar parlar amb l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, que està amb nosaltres, per supost, no podia ser d'una altra forma. Anava a estar este matí ací inaugurant, donant el tret d'eixida, acompanya'm, perquè, mira, està veient-nos ja tot el món en directe, Telesafor, José Manuel, nou recorregut, podem denominar esta mitja marató innovadora, donar un toc al turisme de potència, no? Bueno, el millor escaparate que tenim és esta platja, este passeig marítim. Jo crec que realça la mitja marató i l'escenari que tenim, que no té cap altra ciutat, això és impagable. I crec que posar-ho en valor parla bé d'esta mitja marató. Clar que sí, perquè és una forma de desestacionalitzar un poc la platja i donar-li aquest valor que té, no? I que la gent la conega, la gent que no ha vingut, no? Que vinga a fer l'esport, vinga a fer la mitja. És que la marató ja concentra, la mitja marató i la 10K ja concentra turistes, visitants de tota Espanya. I és la platja el gran punt d'atracció, per el que significa, però també per el recurs turístic i esportiu. Gran part dels nostres turistes d'hivern venen a fer esport i crec que este circuit urbà i magnífic no el té cap altra ciutat. Parla bé del club, de la ciutat, posar-lo en valor per a atraure a tota la gent que avui va a gaudir, sobretot a gaudir a l'hora de fer esport d'esta platja. Bueno, estem veient l'organització 100%, increïble, no falta detall, el club se ho ha treballat moltíssim junt a l'Ajuntament de Gandia, per supost, i una mitja marató més internacional que mai, és a dir, de fum de països d'arreu del món, pràcticament, que han vingut ací a fer esta mitja, lo qual dona Gandia com un punt de referència de l'esport a nivell internacional, no? Bueno, és la marató que més ha crescut després de la pandèmia, en participants, en logística, i això és perquè comparativament és una bona marató. Jo crec que després de la capital, de la mitja marató de la capital, és la mitja marató preferida, no solament del territori valencià, dels esportistes valencians, també de tota Espanya, que han reservat hotels estos dies. Tenim la platja, afortunadament, en el mes de novembre, amb este clima, i crec que és idoni per a poder vindre i per a poder practicar esport. I, bueno, crec que el contenidor i l'aparador estan preparats. La resta era
l'ànim i la voluntat de la resta, que crec que també estan. A més a més, avui farà bon dia, avui es quedarà bon dia, perfecte per a fer una mitja. Moltes gràcies, José Manuel, que vagi molt bé i a gaudir. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Ara van a fer la foto oficial. De moment, tots els corredors estan ja preparadíssims. Ells són els primers que estan així en este tret d'eixida de la mitja marató Ciutat de Gandia en esta edició número 27. Què tal? Molt bon dia. Bon dia, què tal? Bueno, ¿de dónde vienes tú? De Madrid. ¿De Madrid? Aranjuez. De ahí en nada, ¿no? Te vienes a propósito, ¿conocías la media maratón? ¿Has venido alguna vez? Es la primera vez que venimos y de mi club hemos venido casi 100 personas. ¿Casi 100 personas? ¿Sabíais del nuevo recorrido o no teníais? Sí, nos informaron que lo habían cambiado, eso es. Sí, sí. ¿Y qué os atrajo un poco o qué reclamo os atrajo para apuntaros a esta media maratón? En muchos tenemos la maratón de Valencia dentro de poco y esta era una buena fecha y además aquí hacemos buen tiempo y bueno. Se ha aprovechado para estar aquí el fin de semana, imagino. Eso es. Haciendo gasto. Pues que vaya muy bien, muchas gracias. Gracias. Bueno, pues como pueden comprobar, los primeros ya están preparadísimos para que comience. Ahora, de momento, se ha hecho un avis para que comience este minuto de silencio. Un aplaudiment de la... Minut de silenci. La memòria d'Amparo Márquez Pérez i també una fortíssima... Per a... per supost, està... este moment d'ante especial així en esta mitja marató. Està a punt de començar tot, està tot enllestit per a que arranque la mitja marató. Nosaltres estem en directe, estem contant tot el que passe i estarem fent-ho durant tot el matí així a Telesafor. Recorden també per streaming telesafor.com i estem a uns minuts per a que comence la mitja marató. Esteu nerviosos? Estáis nerviosos? Home, un poc així, claro. No, jo com t'he visto, Albacete te habla en castellano, però no. Yo soy de Alcira. Ah, bueno, la cosa hay que comenzar a parar, ¿no? No, venimos así a donaros dos y a disfrutar del matí. ¿Se paran? Sí, claro, ya esté. ¿Cómo es que te has posado el primer? Pues porque si no tengo que agarrar puestos capsalers e intentar aguantar ahí davant, a ver si pueden pillar podium. Bueno, es muy larga, ¿eh? No, esto, yo voy a hacer de un kilómetro. Ah, bueno, pues está muy bien. Pues a prepararse, está todo el mundo ya preparado y sin para que comience. La gente está posando en primera posición para que comience esta milla de maratón Ciutat de Gandia. Y en tan sols un segons, l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, donarà ese tret d'eixida a esta 27 edició de la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia per primera vegada a la platja de la ciutat. Marc, està tot molt, molt preparat. Nervis així, a flor de pell, en esta eixida. Estem comprovant com la gent eixirà d'estampida. I l'alcalde de la ciutat preparadíssim també per a donar ese tret d'eixida tan important, emocionantíssim, un moment molt esperat per a tots els participants i, per supost, per a tota la ciutat de Gandia, per a els amants de l'esport. Està tot ben llestit. Està tot preparat. Ja! Comença la prova! Comença la mitja marató! 10K, ciutat de Gandia! Més de 2.500 persones s'estan ja recorregant esta primera línia, la façana de la platja de Gandia. Ahí estem veient els focs d'artifici que dona la benvinguda a tots els atletes que venen de tot arreu de la comunitat valenciana, de tot arreu de l'estat espanyol, també en un fum de països en tota Europa i en tot el món. Bueno, la vez internacional és esta ciutat de Gandia. Preparadíssims tots per a que gaudim d'un dia d'esport. Un dia d'esport
increïble amb moltíssima gent que ha vingut i no sols a córrer, sinó també a gaudir del clima, per supost, de la platja de Gandia, que té uns condicionants excel·lents per a fer esport. Ahí estem veient la cara de satisfacció de tots els participants, que és moltíssima, Que quantitat d'atletes que este any han volgut participar en esta mitja marató Ciutat de Gandia i 10K. Estan tots mesclats, està la 10K per un costat, la mitja per un altre, després es dividiran en el nou recorregut que passarà per la Ciutat de Gandia, també passarà per Benirredrà, aquest circuit, que està totalment homologat i que s'ha estudiat al màxim detall per a que siga totalment homogeni i per a que tot el món puga veure pràcticament tots els racons de la Ciutat de Gandia. Tots els racons de la Ciutat de Gandia van a estar recorreguts per estos atletes que estan així preparadíssims en esta 10K i mitja marató. És que no dicen, o sea, estem així en el punt d'eixida i no hi ha forma de que acabe esta, este marejol de gent que continua passant per així. Que quantitat de gent. És increïble, la festa de l'esport. Avui Gandia és la capital de l'esport per excel·lència i ho hem demostrat en l'organització, un 10 per a l'organització per part del club de córrer El Garbí, que com cada any, darrer any, fa esta mitja marató Ciutat de Gandia. Anem a parlar amb Marc. Marc, estàs ja per ahí? Així estem, José, estem ja situats també en el... Així estem, José, estem situats en el nostre set. Estem en aquesta posició privilegiada de la que podem gaudir. La veritat és que ha sigut una eixida espectacular, Ha sigut increïble. Tu deies 2.500, José. Què va? Són 2.901 persones les que avui estan... correguent per la Ciutat de Gandia, amb música també de Gandia, amb gent de Gandia. Tenim la nostra festa, la festa esportiva, la festa cultural, la festa de l'esport i la festa de la nostra ciutat i de la nostra comarca. La veritat que és impressionant el que s'acaba de viure. Tenen ahí imatges repetides de l'eixida d'esta mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. 27 edicions que es diuen ràpid des de que allà en el 1991 arrencar a esta mitja marató de Gandia. Després va tindre un xicotet paronet i finalment en el 96 arrencava de nou per a no parar ja fins al dia d'avui. Bueno, sols una pandèmia mundial va aconseguir parar esta mitja marató de Gandia. Tenim protagonistes ja, evidentment. Tenim a la regidora d'esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morant. Molt bon dia. Molt bon dia, Marc. Ja acostumat a tots els directes dir bona vesprada, no m'acostumo encara al bon dia. Bueno, ha sigut impressionant l'eixida. Molt guai, la veritat és que moltíssima gent. Estava comentant amb la presidenta que són quasi 3.000 participants i ha sigut una eixida de 3 o 4 minuts que regués la gent. Super, super guai. 2.900 persones. Estava comentant de l'espíquer Xavi Blasco que ha vingut gent ja no sols de tota la comunitat valenciana, que també, sinó ha vingut gent de tot el país, ha vingut gent de fora d'Espanya, inclús de fora d'Europa. Ostres, és la mitja marató més internacional fins a la data. Això és boníssim per la ciutat, evidentment. Sí, la veritat és que s'ha fet una aposta també important per part del Departament de Turisme, que s'han implicat, que han sumat recursos, que han sumat també experiència i això ha fet possible, no?, el que la mitja marató se convertisca també en un reclam turístic que ens porta gent de fora, de la comunitat valenciana i del país, i que tinga pues, això, participació de un perfil de corredors molt internacionals i bueno, pues, que pugui repercutir també de manera positiva i econòmica a la nostra ciutat. El canvi de recorregut a més ha sigut també ha sigut una unió, no?, des del club i des del consistori, també el Departament de Turisme i el d'Esports. Creus que acertada, entenc, clar, este canvi d'eixida des del poliesportiu fins a la platja? Sí, bueno, al final és un canvi que es fa en la voluntat de poder fer créixer aquesta prova en un entorn habitat que és magnífic i, a més, moltíssima animació i moltíssima expectació, no?, perquè hem tingut molta gent al públic també donant recolzament a la cursa i jo crec que és una aposta pues, per tindre també una eixida d'esta mitja marató en un lloc emblemàtic en la nostra primera línia de platja, que jo crec que és de lo que més podem presumir i que esperem que se consolidi i que funcioni de una bona manera. Ja per acabar, que m'imagino que tindré vaciar en aquest moment també prou
dos moments importants. 27 edicions, vol dir que és una prova més que feta, més que consolidada, més que marcada en el calendari de tots els corredors i corredores, i de segur que serà la 27 de 27 més, de 27 més. Això vol dir que la ciutat de Gandia també és una ciutat molt esportiva, evidentment. Sí, jo crec que ho hem demostrat, no? Que en Gandia practiquem molta activitat física, n'hi ha molts runners, n'hi ha molta gent que fa esport, i al final la mitja marató és una de les proves més emblemàtiques també per la dificultat que entranya, no? Fer 21 quilòmetres, que això no està fet per qualsevol. Ah, sí, no? I n'hi ha molta gent que es prepara tot l'any per a poder participar i per a poder disputar i disfrutar d'aquest dia, d'aquesta jornada. I bueno, continuarem, per suposar, jo crec que apostant per aquesta prova, per a que continuï creixent i per a que continuï sent un referent. Sabem que el teu és la natació, però no sé si has fet la mitja marató en alguna ocasió. Jo no. Mai he corregut més de 5 o 6 quilòmetres en les carreres populars. Jo a l'aigua tot el que me demanes sí. Ho faig, però de veres que ara em costa un poc més. Bueno, pues a veure si en alguna edició, per què no? Podria ser... No ho descartem, nunca diremos nunca, però no ho és molt clar. Jo estaré recolzant des de fora. Això sí, pues com sempre, Lídia Morán, regidora d'Esport. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i per recolzar events com este. Gràcies, Marc. Bueno, pues parlàvem amb la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, que evidentment des del consistori també són part fonamental per a que funcione una prova d'aquestes característiques. Parlàvem, no?, que són 27 edicions, 27 que haurien d'haver sigut 28, perquè la del 2020, per motius evidents, no es va poder disputar. Però és que no hem d'oblidar, Bueno, mireu esta avinguda d'este passeig marítim Neptú, que em sembla que és espectacular en esta eixida i meta hacia en esta nova edició. Una edició que, si els sembla als meus companys, inclús podríem veure el recorregut. No sé si tenim les imatges, el vídeo del recorregut de la prova. Ara mirarem, perquè també tenim imatges, evidentment, de molts punts d'este recorregut. Mentrestant, recordar-los, 1991, en concret, 17 de novembre de 1991, era el moment en el que arrencava la mitja marató. Mira, ahí tenen el recorregut de la 27a edició de la mitja marató, però així, evidentment, com podem veure, passen per el passeig marítim Neptú fins al final. Ahí tenen també en les seves pantalles diferents punts d'animació. Van fins a la tercera línia, a altura del hotel principal, per exemple, o diversos hotels que hi ha en aquesta zona. I en aquest punt que veuen així ara mateix, en aquest punt, quan gire, ahir és quan es bifurca. Ahir se'n va la mitja marató cap a la dreta i la 10K torna cap a primera línia, pràcticament, fins en segona, anar cap darrere. Així estan anant per la part de darrere de l'avinguda de la Mar per anar-se'n directament fins a la ciutat de Gandia. I ja immersos en la ciutat de Gandia, van a passar pels llocs més emblemàtics de tota la ciutat, on ahir tenen, evidentment, les diferents comissions. Crec que són fins a 12 comissions falleres que van estar també animant per tot el recorregut, a més també, per exemple, de bandes musicals de la Setmana Santa de Gandia. Bueno, s'immersen, estan immersos en tot el centre de la nostra ciutat, passant, evidentment, però com poden observar, per el poble de Benirredrà, també part important de... Veus, ahí tenen l'animació de la falla Benirredrà i de la banda de Benirredrà, part molt important també d'esta mitja marató, i sense ells no seria possible fer aquests 21 quilòmetres. Se'n van per el passeig fins a arribar a la falla Màrtirs. Així ja han passat per l'Ajuntament, per el Palau Ducal, per el Centre Històric. Van a passar també per la barriada del Jardinet, Corea Jardinet, ahí tenen. Tornen a passar per la comissió de la falla Serpis. I en aquest moment, 15 quilòmetres portem ja, ja venen cap a la ciutat, cap a la platja de Gandia, cap a aquesta zona. Ara mateix ja estan per la paral·lela a l'avinguda de la Mar, estan fent el recorregut a la inversa, i com veuen en les seves pantalles, també per tercera línia, per la zona, per l'avinguda més ampla també, junt al passeig marítim, per la zona més ampla, recorren per darrere per a clavar-se directament en este passeig marítim Neptú, i com veuen ahir, arribar a la primera línia de la platja i ja a la meta magnífica que s'ha creat en este... en esta 27a edició de la mitja marató de Gandia. Els contava, ara en breus moments vindrà, com jo el nomene,
la Wikipedia de la mitja marató, és el que més sap de tota la mitja, David Millet, però jo puc anar a donar-los alguns datos, algunes dades importants del que, de la història d'esta mitja marató de Gandia. Va començar, recorden, el 17 de novembre de 1991. Al voltant de 300 persones, de 300 valents i valentes, entre les quals hi havia 30 dones més o menys, es llançaven a córrer en aquella primera mitja marató que es feia. Una mitja marató que venia organitzada per la Fundació Esports, actual Servei d'Esports, la Fundació d'Esports, i que venia en grans rasgos, en grans... pensada per el que era en aquell moment el president o el director de la Fundació d'Esports, Peter Clayhan. Segur que el coneixen, perquè, entre altres coses, ha estat sempre clavat en el món esportiu de la nostra ciutat. I, a més, bueno, fins a la temporada passada, era directiu també de l'Unis pel Bàsquet Gandia i el seu fill també era jugador del mateix equip. Doncs bé, Peter Clayhan, que venia de Rotterdam, venia de viure la Marató de Rotterdam, una de les maratons més importants dins del calendari mundial de maratons. I, clar, adaptant la marató en un format reduït, perquè, bueno, Rotterdam té uns 200 quilòmetres quadrats, 206 quilòmetres quadrats de centre urbà, i Gandia té 60, més o menys, pues, adaptant d'aixos 200 als 60, passaven dels 42 als 21 quilòmetres. Per cert, ahir tenen tercera línia de la platja, per ahir venen els primers classificats d'esta mitja marató i d'Auca Ciutat de Gandia. Doncs bé, adaptaren aquella marató de Rotterdam en el 1991 per aportar la mitja marató de Gandia. I la curiositat d'aquella mitja marató és que es va convidar, amb despesa incluïda, al Club Viquila de Madrid, un dels clubs més importants d'aquell moment d'atletisme i que va portar en si ser, per exemple, que el nivell fora tan alt. José María González va guanyar aquella prova, va marcar el rècord de la prova, que no es tornaria a batre hasta que Wissitane tornara a batre el rècord ja en 2010, des del 91 fins al 2010. Imaginen el nivell que hi havia en aquell 1991. José Vicenç, crec que estàs amb un convidat, bueno, especialíssim. Sí, per supost, estic en un dels convidats més, jo crec que sabedors en el món de l'esport i sobretot en el món del running, com és Xavi Blasco, com no, ell és de Gandia, ell conduís un programa autonòmic de la televisió autonòmica valenciana d'esport de runners. Millor que tu no saps res. Com estàs, Xavi? Bon dia. Hola, bon dia. Pues, disfrutant del matí, disfrutant d'este dia tan espectacular que ens ha eixit. Estàvem ahí preocupats, no?, per si ens queia la dana o no, i al final, mira, que bé s'ha arreglat el dia. I molt content de veure la resposta que tinc a la carrera, perquè 2.900 inscrits entre les dues proves, crec que és un èxit espectacular. Se superen les xifres del 2019, o sigui que... De moment tot està així de meravella, jo no sé vosaltres com vos està anant, vos demano disculpes si estic pegant massa crits, però bueno, ja sabeu que... Perfecte, perfecte, Xavi, la teua veu és imprescindible en una mitja marató. Quan jo estic fent una retransmissió i el de la megafonia m'està donant per tots els costats, me molesta i per això vos demano disculpes, però bueno, intente transmetre la màxima passió. La logística. Xavi, has fet moltes mitges maratons, moltes maratons arreu de tota Espanya i per supost la comunitat valenciana. Què peculiaritat té Gandia que no té altres ciutats, per exemple, de la comunitat? Pues això, la platja que tenim així, espectacular, este escenari, o esté o no esté, i això, evidentment, és una cosa que cal presumir d'ella i posar-la en valor. I després tenim ja una història i una tradició. Són 27 anys de la mitja marató. Tenim molts clubs de corredors en la ciutat de Gandia i això fomenta molta afició. I ara avui tenim molts punts d'animació per al recorregut, tenim una ciutat que ja se creu este tipus d'esdeveniments i per això mateix provoca una màgia que ja ho veus, la gent que ha vingut a la carrera per a intentar pues això, disfrutar d'un cap de setmana diferent. La gent ja està preparant també la Marató de València, que està al voltant, està en uns dies
I, per supost, la mitja marató de Gandia és com un reclam per a fer un poc d'entrenament, no? També està molt propera a la marató de València. Jo crec que la gent també ha vingut un poc a fer aquest escalfament, no? Sí, els organitzadors fan les seues estratègies. Això és com un partit de futbol que dius que jugue més a l'atac o més a la defensiva, pues els organitzadors han de jugar també amb les dates. I jo crec que la mitja marató de Gandia ja fa alguns anys que va saber col·locar-se molt bé en el calendari, perquè estàs en un punt en el que tots els que estiguen preparant-se la marató de València necessiten fer quilòmetres, acumular quilòmetres de preparació, i este és un pla espectacular. Vens, corres una carrereta amb un recorregut espectacular, passes un cap de setmana diferent i, a més, me serveix d'entrenament per a la marató. O sigui, que el pla és perfecte. I a més, en este marc incomparable com és la primera línia de platja de Gandia, Xavi, nou recorregut, què te pareix? El canvi substancialment positiu, no? Els canvis sempre són córrer un risc, evidentment, perquè no saps què és el que va a passar, però també és de veure que si no canvies, no creixes. I jo crec que la d'enguany és un punt d'inflexió en la història de la mitja marató, perquè encara que a tots ens envió el primer, ens sembla molt emocionant l'arribada a la pista d'atletisme, perquè en definitiva agrupa molt bé atletisme i carreres, però el créixer, per a créixer necessites altres escenaris. I el passeig marítim del club de la platja de Gandia te permet poder acollir molt més participants. Si la carrera acabara en la pista d'atletisme, arribaria un moment en què no podries rebre més participants. Per tant, jo crec que està molt bé unir el gran potencial turístic que té la ciutat de Gandia, i la demostració la tenim en la procedència dels participants, que venen de totes les comunitats autònomes, d'un punt de països, i això que és la primera edició. El boca a boca en següents edicions jo crec que va fer que vagi creixent. Evidentment, ningú s'imagina que estem a 12 de novembre, a 13 de novembre, estem en màniga curta, és a dir, és increïble, no?, estar així en el Mediterrani, en esta climatologia que dona peu a córrer una mitja marató molt plana, no? La qual cosa és un afegit més, no? Sí, però això també la importància de que el circuit siga homologat és un factor que s'ha de tindre molt en compte, sobretot per als que viatgen. Els que viatgen necessiten que tinga feedback de qualitat de la prova, i en aquest cas la mitja marató de Gandia està homologada. Per tant, jo me'n puc vindre des del País Basc, com me'n puc vindre des de França o des del Regne Unit, perquè la marca que vaig a fer així és oficial i va a servir-me per al meu rànquing personal, però també per a poder acreditar marques per a futures inscripcions en maratons i demés. I per això jo crec que és una bona inversió la d'homologar les carreres. Enguany ha sigut la mitja marató, en el futur també es vol fer en la prova de 10 quilòmetres, perquè en definitiva li aportes valor a la carrera. Ja per acabar, Xavi, coneixes a molta gent en el món del running, el dediques exclusivament a esta disciplina. Imagina que coneixeràs algú, que hauràs vist alguns, persones que coneixes i que de segur ja has fitxat i que de segur van a arribar en les primeres posicions, no? Sí, a veure, nivell sempre hi ha en la mitja marató de Gandia. També és de veres que hi ha col·lapse de proves. Avui també s'estan celebrant altres carreres en la comunitat valenciana i els atletes també cadascú busquen els seus objectius. Però jo crec que, per exemple, en la 10K se va a córrer per davall dels 32 minuts, que ja és un bon resultat. I la mitja marató, hi havia ahí atletes que sé que van molt. No sé en quines circumstàncies van afrontar la carrera, és a dir, si van a pegar-se foc absolutament o van a contindre forces perquè estan pensant en la mitja marató. Però bons mimbres per a una bona cistella tenim. Moltes gràcies, Xavi Blasco. El proper any segur que estaràs ací. És la veu oficial de la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Gràcies i a gaudir d'esta prova. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Xavi Blasco. Ahí teníem Marc, un dels emblemes, una de les veus i dels rostres més emblemàtics de l'esport a la comunitat valenciana. Efectivament, Xavi Blasco és ja marca de la casa. A més, no hem d'oblidar que sí, que ara està fent el programa de punt a córrer, però que ha sigut treballador, també ha sigut company del grup Ràdio Gandia allà al principi dels 90, a finals dels 80, a principis dels 90. Xavi Blasco era també treballador periodista i treballador de periodista esportiu i treballador del grup Ràdio Gandia. Li té molta estima, Xavi Blasco. Doncs bé, estem quan són les 9:50 del matí. Estem en rigorós directe a Telesafor vivint d'esta 27a edició de la mitja marató i també la 10K Ciutat de Gandia. Ens deia el propi Xavi Blasco que demanava disculpes perquè ell mateix ha viscut també les seues carns, el fet de que l'speaker li entre dins de les transmissions. Bueno, és part també, evidentment,
i com no de la mitja marató en qualsevol de les seves edicions. Bueno, són 27 edicions de la mitja marató de Gandia i estem parlant 9 edicions ja de la 10K Ciutat de Gandia. La veritat que són dues proves ja totalment, com dèiem abans, totalment clavades dins del, de esta ciutat, dins del calendari de proves de qualsevol corredor i corredora. De segur que estan marcats en el calendari quan el Club de Corrent Garbí, la ciutat de Gandia, organitza, marca la data per a esta nova edició de la mitja. Ahí tenen les seves pantalles repeticions dels moments que estem vivint, quan, per exemple, estàvem parlant Xavi Blasco amb José Vicenç, o quan estem fent alguna de les explicacions, repeticions de diferents moments de la prova. M'encanta, mira, mira com està fent dit amunt aquest corredor. M'encanta perquè hi ha una cosa, parlàvem de que hi ha 42 punts d'animació durant els 21 quilòmetres i quasi 100 metres de la mitja marató. 42 punts d'animació, però sense dubte, i com s'ha pogut veure en aquesta imatge, quan feia dit amunt el corredor, la càmera o les càmeres de Telesafor, sense dubte, són el punt d'animació número 43, perquè sense dubte, quan es veu la càmera, bueno, pues uno se'n ve amunt, podríem dir, no? S'anima i, evidentment, pues, també li agrada. Veiem també en eixa meta que portem 21 minuts. Mira, ahí tenen en la part de davant Isa Ferrer. Ella és una mítica, parlàvem l'altre dia, ha guanyat les... Ahí la tenen, la xica que va corregent en esta grupeta. Ella és Maria Isabel Ferrer, la que nosaltres, de forma individual, apostem que pot ser que siga la campiona femenina de la mitja marató de Gandia. L'ha guanyada en dues ocasions. Isa Ferrer la va guanyar en 2015 i la va tornar a guanyar en 2019. I de segur pot ser, ahí la tenen, té un ritme de bojos, i de segur pot ser que sigui una de les grans candidates a guanyar la prova. Ahí està Maria Isabel Ferrer, Isa Ferrer, que a més, bueno, ha sigut campiona també de la edició passada del circuit de curses populars Safor Valldigna, encapçala també la d'este any per el Club d'Atletisme, Club de Córrer Camallaes, i avui, així, en la mitja marató de Gandia, també gran candidata per a guanyar en categoria femenina la mitja marató de Gandia en la seva 27a edició i convertir-se també, si la guanyen, seria la tercera vegada que guanya la mitja marató de Gandia. Veurem què passa, perquè tot són especulacions, però ahí tenim una de les grans candidates, Maria Isabel Ferrer. Veurem què passa al finalitzar. I ahí tenen la doble pantalla. La veritat que avui la feina dels nostres companys tècnics és, bueno, espectacular. La feina que s'ha fet per a poder portar els diferents racons de la nostra ciutat. Veuen el cronòmetre, 23 minuts i 38, 39, 40 segons és el que portem de prova. Què vol dir això? Pues vol dir una cosa, i és que si es complixen els pronòstics, en menys de 10 minuts tindrem així els primers corredors de la 10K. El rècord de la prova està, que es va complir l'any passat per Eric Tejero, en 31 minuts i 33 segons. Queden 7 minuts per a que arribi eixa marca. Veurem per què no. Jo crec que les condicions avui són immillables per a que es puga somiar en complir el rècord tant de la mitja marató com de la 10K. El rècord de la mitja marató està en 1 hora 04 58 segons, que es va fer en 2018 i el va marcar Wissitane. Avui la temperatura és perfecta, no hi ha vent, la prova és planíssima, el recorregut és inclús més ràpid que en altres edicions. Bueno, jo crec que per què no podem somiar en que s'acomplisca el rècord de la prova. I el rècord, això en categoria masculina. En categoria femenina, el rècord de la mitja marató està en 1 hora, 18 minuts i 25 segons, que es va fer en 2017, el va fer Marta Esteban Poveda, i la veritat és que també hi ha moltes opcions de que es puga trencar. Després, en la 10K, categoria femenina, 37-55 de l'Aix Canyes Badenes en 2015, i en categoria masculina, com dèiem, 31-33 d'Eric Tejero de l'any passat, el 2021. Tot, per què no, organitzat i preparat per a que el rècord tant en 10K com en mitja marató puga
batres en esta 27ª edició. Una edició molt especial, una edició diferent per allà del canvi de meta, d'Ixini de meta, i una edició que ens encanta completament a tots perquè ha portat més, res més i res menys que 2.901 persones. A més, ha complit-se també el rècord de participació en la 10K de Gandia. En la 10K és la màxima participació en la 10K de Gandia, ciutat de Gandia, estos participants d'avui. I els deien, els donaven la data, que en comparació amb el 2021, la mitja marató i 10K ciutat de Gandia és la prova que més ha crescut de tota la comunitat valenciana. La que més ha crescut de tota la comunitat valenciana és la mitja marató i 10K ciutat de Gandia respecte al 2021. Això, evidentment, són datos espectaculars que... bueno, pues, parlen molt bé d'esta organització i parlen molt bé del que està fent-se per part del Club de Coronel Garbí de l'Ajuntament de Gandia. José Vicenç, estàs amb la presidenta, precisament, del Club de Coronel Garbí. Per supost, Lourdes Vidal, que ha estat treballant de sol a sol durant molts de mesos, Lourdes, imagina, però avui és el colofó, així de treball, aquesta feina, aquesta tasca que heu fet des de tot el club, que s'ha implicat moltíssim, imagina, no? Sí, la veritat és que el club s'ha volcat, tot el club, els xiquets, els majors, i el resultat és el que està. És una festa per a tots. Donar-les gràcies, des de luego, a tot el voluntariat. No només del club, també n'hi ha voluntaris, amics, família, tots així treballant. Perquè més o menys, des de quan esteu preparant i organitzant aquesta mitja marató i este nou recorregut que ha fet un poc el canvi i el trastoc a tot? Des de quan? Bueno, nosaltres només acaba una cursa, la setmana següent fem una avaluació i ja comencem a treballar-la. I esta, el puc dir que vam començar ben pronte, en el mes d'abril ja vam obrir inscripcions en Madrid, en IFEMA, i a partir d'ahí hem anat contra rellotge preparant-ho, abastint-ho tot. Molt bé, imagina que tot el món tenia moltes ganes. Este nou recorregut ha implicat o ha suposat algun tipus de problema o tot el contrari? Ha sigut molt positiu, sobretot per la preorganització de l'event. Home, hem tingut que comptar a uns paràmetres diferents. Nosaltres a la pista d'atletisme estàvem molt resguardats. Allí no, resguardats de tot. I així estem un poc oberts a tot el món, que això és el que volem, que tot el món vinga així a veure la nostra cursa, a estar així animant, i això porta també a canviar un poc la mentalitat de lo que és l'arribada i l'eixida de la cursa. Imagina que ara l'avituallament, heu preparat una bona nutrició, no?, per a tot el món que arribi en aquests 21 i pico quilòmetres. Tot el món estarà ben satisfet, no? Sí, sí, hem preparat per a ells. Primer que res, la medalla de finisher, que és una medalla especial, que farà que tornen l'any que ve, perquè de segur que tornen, per poder-la completar d'una manera més especial, que formarà l'estrella de Gandia. A més, tenen hidratos de carboni, tenen proteïnes, tenen aigua i, a més, moltíssima animació. Bueno, pues l'any que ve, Lourdes, esperem que... perquè no n'hi ha tope, no? D'inscripció, teniu tope o l'any que ve teniu previst tindre a més gent inscrita? Home, nosaltres anem sempre amunt, és a dir, enguany teníem un poc la por de que això pues, mos quedarà un poc gran, però hem vist que no, que podem anar això, així que l'any que ve jo crec que tirarem avant i farem així un gran event. Bueno, pues esperem que siga així. Gràcies, Lourdes Vidal, que vaya molt bé ja en la fi, no, d'este gran event així a la ciutat de Gandia, i que vaya molt bé, i parlarem molt pront del resultat i sobretot de la pròxima edició, la número 28. Vale, moltíssimes gràcies a tots, a vosaltres especialment. Gràcies, Lourdes Vidal, la presidenta, Marc. Ahí estava Lourdes Vidal, presidenta del Club de Coronel Garbí, el club organitzador. Està a puntet d'arribar, el guanyador. Li queda pràcticament res per a que el campió de la 10K arribi a meta.
Estem parlant, ahí està, el guanyador de la Nauka, que sembla que va fer rècord, que si no canvia res, farà este rècord, per què no? Estem parlant ara mateix a un minut de diferència, falta que també, esta és la marca provisional, falta que es confirme després, evidentment. Però anem a veure, ahí està, els veu a les seues pantalles, ho veuen, està a punt de creuar la meta, el campió de la Deuca, i ahí el tenen, 31 minuts, 0-4, des de la Polona de la Can, però no el primer, arriba el primer, el segon, el tercer, el quart, tots en una grupeta espectacular fent estos 31 minuts i 0-4. Campió, tenim el campió d'esta Deuca. Quin és el teu nom, Vicent? De on eres? Del Pas del Pi. Del Pas del Pi. Bueno, te havies proposat vindre a esta Deuca i guanyar-la o simplement era... Ho ha fet amb un entrenament, sí. Ho ha fet en setmana de càrrega i ha vingut a fer un entrenament més. Però el circuit, boníssim, molt bo. Sí, què és el que més has notat o el que més que t'ha agradat de tot el circuit? La veritat que ha corregut en València i en Laredo i no té res que envejar el circuit este. Molt ràpid, molt pla. I si l'any que ve l'homologuen el Deuca, pot ser molt, molt, molt bona carrera. Doncs pues ara, enhorabona, descansar els teus companys que han estat ahir amb tu, no? Imagina que no heu tingut molta distància, molta diferència. No, pràcticament han tirat Luismi i Santi, però al final m'ha trobat bé i ha pogut canviar. Doncs pues enhorabona, campió. I ara quin és el nou repte? Nou repte, anar al Deuca de València a fer 30 minuts. Pues molta sort, que vaya bien. Muchas gracias. Gracias. Ahí tenemos al campeón, Vicente del Alfaz, del Pique. Ha participado en esta Deuca Ciutat de Gandia. Y vamos a intentar hablar con el segundo y tercer clasificado de esta prueba, de esta Deuca, de la primera que se organiza así a esta nou recorregut de la mitja marató Ciutat de Gandia. Anem a intentar parlar amb el segon classificat. Anem a parlar amb... quin és el teu nom? Santi. Santi, què més? Brunet. De on eres, Santi? Soc d'Alcúdia de Crespins. D'Alcúdia de Crespins. Jo de la Tim Mojativa. Ah, molt bé. És a dir, de la costera, imagina't. De la costera, sí. A tope, no? Com ha anat el circuit? Com ho has vist? Súper rápido, súper chulo y vamos, si vienes aquí fuerte, corres mucho. ¿Es la primera vez que vienes al...? He corrido el nocturno de aquí de Gandía y ya está. No nada que ver, imagino, ¿no? No, el nocturno en verano, un poco más de calor. Pero ahora se está bien, además hoy es un día para correr maravilloso. Está bien. Hoy ha salido un día espectacular. También. ¿Estás preparándote alguna prueba? 10K. Este es el primero, después de la media maratón de Valencia, el primer 10K que corro. Y tengo previsto correr 3 o 4 más durante la temporada de invierno. Bueno, has hecho un tiempazo. He hecho un tiempazo, sí. Muy, muy, muy cerca de Vicente, del primer clasificado. Íbamos juntos toda la carrera, pero bueno, él ha tenido más final que yo. Bueno, pues enhorabuena y a descansar. Gracias. ¿Para cuándo la media? ¿La media? Sí, claro, has hecho la 10K, te falta la media. No, la media la hice hace 2 semanas en Valencia. Pero digo en Gandía. Ah, otro año. A la próxima. Cuando prepare el maratón. Muy bien, enhorabuena. Desde la Alcúdia de Crespins, tercer clasificat, el tenim así, el quart, Titi. ¿De dónde eres? En tu he parlat yo abans. La recordes de mí, ¿no? Vine así en parlar de mí. Titi es de, me habías dicho, Alcira, ¿no? Sí, señor. Sí, Alcira. Encara que te patrocina la Diputació d'Albacete, però és d'Alcira. Què tal, com ha anat? Bé, a veure, jo m'ha quedat sorprès. Jo sabia que este circuit és ràpid, perquè el meu fill corre en la marxa, ¿vale? Així en el xafor, i jo sol rodar per així. I jo sabia que així esto ràpid, depenia de l'aire, ¿vale? Aire no fa res. No res, dos tramos que ha pegat, però ha sabut amagar-me ahí i m'han arrastrat aquest tramo. Així és que... De puta madre, este sí que el porte yo. Vale, pues ahora Gaudí de esta Deuca a descansar y a preparar el nuevo reto. Trofeo de Master 40. Muy bien, enhorabuena. Gracias a vosotros. Adiós, ahí tenemos a estos campeones que han hecho una marca increíble que, sobre todo, Marc,
destaquen el recorregut, la màgia d'este nou recorregut que, sense dubte, ha sigut un gran encert per part de l'organització i per part de l'Ajuntament de Gandia. Bueno, i entre altres coses, destacar que si el temps s'ha fet oficial i si 31-04, a veure, estan dient ara mateix, precisament, 31-03, acaba d'anunciar l'explique Xavi Blasco, que és el temps oficial de Vicent de Besa, que és el campió, i per tant tenim rècord oficial de la 10K Ciutat de Gandia. Rècord, s'ha complit la previsió, s'ha complit el que estava previst que podia passar per temperatura, per clima, per circuit, per ciutat i per ganes, i també per qualitat dels competidors, i s'ha complit aquest rècord de la prova en la 10K. 31-03, baixant en 30 segons el rècord de la prova. I ahí tenim també la primera dona classificada, Marc, que està a punt d'entrar a esta punt de meta. Així la tenim, les dos juntes. Primera i segona, la primera. Anem a intentar parlar en ella. José, mentre respira. Enhorabuena. Aguantat juntes, però, bueno. Ella ha tirat, està fortíssima. Ella és l'autèntica campiona de la carrera. Com te diuen? Lorena. Realment. Del Coi. Bueno, allà en el Coi teniu uns trails impressionants i teniu moltes costeretes, la qual cosa fa que esta 10K ja sigui molt ràpida, no? Sí. No, bueno, la 10K del Coi és dificileta, això. És passejar-se. Bueno, què tal el recorregut? Superbé, superràpid. M'agrada moltíssim. I ja et dic, d'acabar en web, jo anava molt còmode davant i ja estava ofegat. I aquella m'ha passat com un avió i li va entrar més puntes a meta. Que per tu és un orgull no haver entrat en ella. Sí, perquè ja faltaven 500 metres, veia l'art de meta i dic, no arribe, però molt bé. Pues enhorabona, campiona, a descansar, enhorabona. Ahí tenim a la campiona, anem a intentar parlar en la primera classificada, no sé si ens podrà atendre Marc, vaig a per ella. Mentrestant vaig comentant que, a part de que, a falta de que es confirmi el temps oficial, tenim també rècord de la prova en categoria femenina. Rècord de la prova. Estava fins ara en 37-55 i pel que he pogut veure al creuar la meta he vist que estava en 36-25. Estem parlant de quasi minut i mig que ha rebaixat el rècord de la 10K femenina, la campiona d'esta prova. És una autèntica barbaritat, és una autèntica putxeria el que estem vivint en esta 10K Ciutat de Gandia, que per què no podem somiar que és el preludi del que viurem d'ací mitja horeta quan arriben els primers classificats de la mitja marató de Gandia. Una autèntica barbaritat el que estem vivint. 36-24 més o menys crec que ha sigut ara quan anuncien els temps oficials de la prova, confirmarem si és rècord o no, però evidentment pot anar-se en un segon, però no se n'anirà a minut i mig, així que podem assegurar que el rècord de la prova està més que superat. Quina alegria! La veritat és que és una autèntica alegria, una autèntica festa de l'esport del que estem vivint en aquesta 27a edició de la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Jo crec que avui anem a viure un dia històric. Ja l'estem vivint. Per participació, 2.901 persones. Quasi és el rècord de participació. Espera molt proper de les 3.000 que es van viure. Si no recordo mal, en el moment àlgid de la prova, que va ser l'any 2014, va ser l'any que més participació va haver. I pues quedem molt propet d'aquestes 3.000 persones, 2.901, que han eixit, que han passat per l'arc d'eixida. A més de veres, que això és l'arc d'eixida. El que comptabilitza és, al final, les persones que creuen la meta. Vull dir, el número oficial de cada prova no és el de les inscripcions,
sinó que és el de les persones que passen per meta. Això és el que marca el registre, oficial d'una prova. Veurem què passa. Estan mencionant quins són els primers classificats en el tall mig de la mitja marató. Jorge Bardisa, Manuel Pérez i Víctor Alonso són els tres primers classificats masculins en el tall mig de la cursa, en el quilòmetre més o menys 11-12 de la prova. I bueno, pues veurem què passa al final. El que podem esperar és que, com bé diuen els de la 10K, i segur que ens confirmaran els de la mitja marató, este recorregut és un recorregut molt ràpid, però amb el clima ens acompanya i que de segur, bueno, podem somiar en una grandíssima mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Bueno, la 10K ja està confirmada, amb la presència de tots els corredors i corredores que estan venint i que confirmen que és la més ràpida, la 10K més ràpida de la història en quant a la 10K Ciutat de Gandia. És que la climatologia, Marc, està donant de sí moltíssim, està fent un matí fantàstic, apenes fa vent, a més a més la temperatura és ideal i va molt ràpida, ni fa calor ni fa fred, va molt ràpida, els esportistes cada vegada es noten més còmodes, a més és una carrera molt plana, la qual cosa ja ens heu dit la segona classificada d'Alcoi, que està acostumada, no?, a aquests pendents, i així a Gandia ha sigut rapidíssima i està contentíssima d'haver aplegat en esta posició. La veritat és que el trajecte i el recorregut és meravellós i la gent està contentíssima d'aquest canvi substancialment positiu d'esta mitja marató Ciutat de Gandia. Efectivament, perquè la 10K sí que canvia pràcticament, no, completament sencera. La 10K és un nou recorregut al 100% comparat als d'altres anys. La mitja marató canvia l'eixida i la meta. Ja saben que eixia en l'Avinguda dels Esports i la meta era el tartan del poliesportiu, de la pista d'atletisme Toni Herreros del poliesportiu de Gandia. I s'ha passat tot així a la zona del Club Nàutic de la platja de Gandia. Però cert és que el que és el recorregut en si de la mitja marató ha canviat molt poc respecte a altres anys. Canvia, evidentment, el punt d'eixida de meta, canvia també l'arribada, és a dir, els últims metres, perquè quan passaven per així sols passaven una vegada en l'antic circuit, i en aquest nou circuit passen dues vegades per línia d'eixida, o sigui, per línia de meta, per aquesta primera línia. Per tant, aquesta part canvia, però el que és el gros de la prova és el mateix que en altres edicions, perquè saben de lo important que és aquest circuit, perquè saben que és un circuit completament pla, que evidentment afavoreix la consecució de temps, i com bé deia abans Xavi Blasco, una de les parts molt importants d'aquesta mitja marató és que està homologat per la Real Federació Espanyola d'Atletisme. I que estigui homologat vol dir, entre altres coses, que tu este temps, el temps que facis així, el pots utilitzar per exemple, apuntar-te a la marató de Boston, una marató, o de Nova York, una marató que necessita marca, mira com s'han besat d'ahir en línia de meta, que necessita marca per a poder inscriure's. La de Nova York crec que els últims dos anys ja simplement pagant pots apuntar-te, però la de Boston, la de Chicago, que són les maratons més importants a nivell mundial, sí que necessites una marca certificada en mitja marató, i al estar homologat per la Real Federació Espanyola d'Atletisme, que es va homologar el passat 1 de novembre, doncs bé, eixa marca que facin així poden utilitzar-la per inscriure's en la marató de Boston, per exemple. I és una grandíssima senyal i és algo que utilitzen molt els corredors de la mitja marató. I ens encanta que aquestes 2.901 persones estiguin avui en Gandia vivint des de mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Marc, dime. Mira, no sé si reconeixes a una o a l'altra, però perquè són iguals. Han entrat juntes, a més, han entrat i han fet els mateixos gestos, tot igual. No sabia diferenciar-vos. Molt bon dia. Hola, bon dia.
De on sou? D'Ontinyent. D'Ontinyent. Bueno, i allí vos reconeixen, vos confundís? Sí, a vegades sí, també confundissen. A mi m'ha costat, per ahí. A nosaltres animem. Com ha anat? Perquè per ací més planeta, no? Allí d'Ontinyent és més costaner. L'objectiu era fer 45 i hem baixat un minut. Com se vos ocorreix a les dues tindre la mateixa afició, fer el mateix temps, però tot igual, feu tot igual? Claro, animar-se, eh? Moltíssimes gràcies, ja les gràcies. A tu. Ahí estan la gent de tot tipus. Pues ja veu, són bessones, es pareixen moltíssim, ho fan tot igual. Moltes anècdotes impressionants i atenció, perquè estem a punt de rebre al guanyador en poc de temps. Bueno, queden a punt de queden com a mínim 20 minutes, més o menys, per a que arribi el campió d'esta mitja marató. El que sí que m'agradaria mencionar, que jo estic segur que molts de vostès estan a punt de comprar-se un cotxe. Jo sé segur, José, que tu estàs mirant-te un cotxe. Pues tenim M2 Ocasión, que és la marca de vehicles d'ocasió, de gerència o de quilòmetre zero de Moi Motor. Són cotxes, bueno, pues això, quilòmetre zero, els cotxes que utilitzen també per a deixar-los en els diferents trajectes o en els cotxes de substitució que utilitza Moi Motor. Doncs bé, M2 Ocasión és la marca que utilitza Moi Motor per a vendre més de 300 cotxes certificats, amb certificat Moi Motor, més de 300, més 300 cotxes entre els concessionaris de Gandia i de Dénia, M2 Ocasión, per a vendre, bueno, pues, els millors cotxes als millors preus. I el millor de tot és que pots confiar moltíssim en aquests vehicles. Per què? Perquè tenen el certificat Moi Motor. Espectacular. I ara quan acabes aquí, em vaig quedar mirant un cotxe de segona mà per a poder moure'm per la nostra ciutat també. Espectacular, Moi Motor. Bueno, continuen arribant corredors i corredores a esta línia de meta de la Deuca, ciutat de Gandia, on té 47 minuts i de segur que tots tenen la seva història. A mi m'ha agradat, no?, les dues bessones. M'ha agradat la parella que arribava a meta i es besava. M'agrada la gent que arriba a meta, posa dits amunt i se'n recorda d'aquelles persones que no estan ja en nosaltres, per exemple, 100 minuts de silenci que s'ha fet al principi per la jutgessa de la Federació Valenciana d'Atletisme. Cada persona té la seva història. Cada corredor i corredora té el seu argument, el seu motiu. I tots són completament vàlids per a fer una Deuca o una mitja marató de Gandia. La veritat és que és espectacular l'ambient. Miren com està l'ambient així a la platja de Gandia. Miren com està esta platja. Molts diuen, és que si ho passem a la platja, a lo millor, no sé, pot ser que hi hagi menys gent, menys ambientació en la línia de meta, en la primera línia. Res més lluny de la realitat. Miren com està la primera línia de la platja de Gandia, amb eixe arc de 42K, una autèntica festa de l'esport, el que estem vivint. José Vicent, la veritat que no para de passar gent per aquesta zona, eh? Sí, la veritat és que sí, moltíssima gent, cada vegada més, i és que està ja pràcticament la recta final d'esta 10K, que donarà pas, per supost, al guanyador d'esta mitja marató ciutat de Gandia, que no queda ja massa temps per a que aplegui, per a que passi en esta meta que han instal·lat en este passeig marítim de la platja de Gandia. Estem comprovant també com molts clubs arreu de la Comunitat Valenciana han participat en esta 10K ciutat de Gandia. Moltíssims, des d'Ontinyent, des d'Alcoi, Agullent, al Pas del Pi, és a dir, un fum de clubs i de localitats de la Comunitat Valenciana que tenen de referència a Gandia com a seu d'esta competició i, per supost, la gent participant al 100%. Anem a intentar parlar amb aquesta gent que acaba d'arribar a esta 10K, que possiblement l'any que ve
voldran fer la mitja marató. Anem a parlar amb un dels protagonistes que acaba d'acabar esta 10K. Bueno, com te diuen? Sergi. Sergi, de on eres? D'Alcoi. D'Alcoi. Clar, és que hem entrevistat a gent d'Alcoi que justament ha corregut esta 10K i bueno, així per a vosaltres és una alfombra, vamos. Jo és que no correc molt i tenia que començar per lo menos un joc planet. Has començat per una de les bones, eh? Sí. Molt il·lusionat. Content, no? Ho has fet en 48 minuts. Sí, m'havia marcat 55 i ho he aconseguit en 48. Estic molt content. Pues a gaudir i a disfrutar d'esta prova. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, pues ahí tenim Marc, com podem comprovar la il·lusió de la gent que ha fet este recorregut de 10 quilòmetres en un temps rècord, no? Perquè cada un té el seu repte i s'ha pogut lograr en menys temps, lo qual és una satisfacció, perquè avui és un dia per a celebrar l'esport, per a celebrar la vida de l'esport, i d'esta forma així estem veient les cares de la gent. Anem a intentar parlar, anem a veure si podem parlar en una dona que t'ho has treballat moltíssim, no? Una 10K molt, molt treballada en 49 minuts. Hola, què tal? Bien. Què tal, com estàs? Bien, ara que he acabat muy bien. No, ara que l'has acabat muy bien, vente conmigo que la gente te vea, vente conmigo, ven. Que la gente te vea. ¿Cómo te llamas? Charo. Charo, ¿de dónde eres, Charo? De aquí de Gandía. Con lo cual, ¿entrenas mucho para esta prueba? ¿Has entrenado mucho? Entreno más para triatlón. Más para triatlón. Pero bueno, es una prueba rápida. Imagino que eso te viene a ti genial, ¿no? Sí, la verdad es que sí. Luego los triatlones como que van más fluidos, ¿no? Y van mejor. Diferente. Sí, ¿no? Sí. Bueno, el recorrido, ¿qué destacarías del recorrido de esta 10K? Hombre, es rápido, está bien. ¿Llevas muchos años entrenando? 9 o 10. Bueno, ya es bastante, ¿no? Ya, sí. Y ahora a descansar, imagino, ¿no? Sí, ahora sí. Muy bien, pues dale, a disfrutar, gracias. Gracias. Como pueden comprobar, la James Major también participa de una forma increíble. ¿Y cómo rendís en 50 minutos ya fet esta 10K? Bueno, la verdad es que cada uno de la seva història con medalles, des d'Alcoi, des de Gandia, estaven sentint des de diferents punts, ja no sols de la comunitat valenciana, també diferents punts d'Espanya, inclús des de fora del país, també estan venint a esta mitja marató de la ciutat de Gandia. Acabava de passar, mentre estaves entrevistant-ho, José, a un dels corredors, s'ha passat també per ahí el president del Club Atletisme, Sa Forteica, Vicent Bosca, que també, evidentment, ha volgut participar en esta 10K ciutat de Gandia. I hem vist en les nostres pantalles, també, en este punt que tenim, al Passeig de les Germanies, a Gandia, ahí yo creo que ahí es veo, esa es la rotonda de la plaza de Cristo Rey. Si no recuerdo mal, donde están los Jazz Mark, ahí al fons, y más capaz estem ubicats nosaltres también para aportarlos diferentes puntos, diferentes ubicaciones de esta mitja marató de Gandia. Y por ahí la casualidad es que pasaba, entre otros, bueno, Pau Fuster. Miren cómo todo el mundo ve la cámara y vol animar. Todo el mundo vol ser partícipe d'esta mitja marató, i m'encanta sentir que les càmeres de Teletraport són també punt d'animació. I com deia, passava per ahí el nostre col·laborador del bàsquet, Pau Fuster, passava Cristina Rosselló, conegudíssima líder també del món del running, en la nostra comarca de la Safor, en el circuit, també triatló i curses populars, Cristina Rosselló, una de les grans també del món del running en la nostra zona. Bueno, molt guai, la veritat que molt, molt guai l'ambient que estem vivint en esta mitja marató d'Oca. Portem exactament 53 minuts i 30 segons quan són ara mateix les 10 i 24 del matí i queda, jo crec que tinc l'esperança de que en 10 minuts arribi el campió masculí de la mitja marató de Gandia. Seria senyal això de que batim el rècord de la prova. Tenim grans opcions de poder batre el rècord de la prova i si arriba en 10 minuts podríem dir que el rècord estarà batut, perquè com dèiem el rècord de la prova està en 1 hora 04 i
58 segons que va fer Wiss Titan en 2018 i podria ser que avui, si en menys de 10 minuts arriba el campió, estem segurs que tindrem campió i rècord de la mitja marató de Gandia. És una autèntica festa el que està vivint-se en esta zona de meta de la Dauca i mitja marató de Gandia. Una prova que no volem oblidar-nos, que també molts d'ells segur que se'n van corrent després a Moi Motor, perquè tenim els Special Days, Special Days en Moi Motor, Special Days de Hyundai. Tot el mes de novembre tenim els Special Days. I què vol dir això? Bueno, jo li ho explico sense ningún tipo de problema. Que si van a comprarse Hyundai en Moi Motor, poden tindre fins a 12.900 euros de descompte. 12.900, fins a 12.900 euros de descompte en estos Special Days de Moi Motor. Una autèntica bogeria, una autèntica locura el que està vivint en Hyundai en el concessionari de Moi Motor de Gandia. I també de Dènia, eh? Passen per allí i miren els preus. 12.900 euros de descompte. I li pot regalar a vostè 12.900 euros? Pues ningú, soles els de Hyundai de Moi Motor. José, tens per ahí alguna persona especial, jo crec, no? Per supost que sí. El recentment premiat del grup Ràdio Gandia en les curses populars a Ford by Digna. Vicent Esteve, què tal? Molt bon dia. Bon dia a tots. Recuerdo que a las com estàs? Dia, no, no. Ahí. Bon dia. Com estàs? Un poquet cansat, però bé. Així bona carrera. Ho has aconseguit. El premi m'ha donat més forces per poder anar més fort. No, per supost, estaves orgullosíssim en aquest premi el grup Ràdio Gandia. Estic jo, no, tot el món estem ben orgullós. I el dia de venir això ja el portarem a la carrera, perquè tots siguin partícipes del premi. Oui, jo crec que és en, la prova mater, no? La prova per excel·lència, la prova reina de totes les curses, de tota la comarca de la Safor, no? El guany és que està molt bé, perquè estan a la platja, veuen molt la platja, hi ha moltíssim corredor. I és que és una de les proves reines que n'hi ha a la Safor. Ui, bueno, avui estàs orgullosíssim de la comarca, de la participació, no? I del test que ha fet avui. Bueno, ho ha fet excel·lent. Ha un bon temps. Enhorabona, Vicent. Moltes gràcies a vosaltres. El president de les curses populars, Safor Valldigna, que avui ha participat i ha fet un temps increïble com mai, Marc. Temps increïble, Vicent Esteve, president del circuit de curses populars, Safor Valldigna, i ha acabat i recent premiat en la categoria d'esports i premis grup Ràdio Gandia. Bueno, portem 57 minuts i 33 segons. Jo cada vegada estic posant-me més nerviós. Cada vegada estic més ansiós per veure en quin moment creu a la meta el campió des de mitja marató de Gandia en la seva 27a edició. Bueno, és espectacular el que pot ser que ocorrega. I vegem com continuem passant. Mira, per exemple, per allà al fons ve un carrer també. Això és una afició que cada vegada està més extensa en els corredors i corredores, perquè bueno, pues corren en el seu fill, en la seva filla. He vist algunes ocasions de persones que corren també la seva mascota, portada a Xina. No és el cas, és el seu fill o filla, i segur que té la seva història personal també ben commovedora per a córrer també amb el fill o filla, que haurà tingut un poquet, perquè sembla que xicotet, pel que podíem veure en les imatges i també que podem veure així en directe. Bueno, portem ara mateix a 58 minuts i mig. Deberes. ¿Podrá cumplirse el récord de la mitja marató de Gandia? Esta es una pregunta que es podrá responder en cuestión de 6 minutos. 6 minutos queden tan sols, Marc, si para que aplegue. 6 minutos, José, pasa algú per meta. Ara ja 5, però ja porten 59. Si en 5 minuts passa algú per meta, José, haurem batut el récord que, recorden, està en 1 hora 04 i 58 segons. Seria genial, seria genial. Jo estic nerviós, José. Jo no sé tu, però jo estic nerviós. Sí, estem en tensió tots, així, eh? A més, l'organització està tot el món pendent, està tot el món mirant el rellotge, està tot el món esperant
a que es complisca este récord y esta marca para posar-ho en la història de la mitja marató Ciutat de Gandia en esta 27 edició. I ojalà se complisca, Marc, ojalà. S'han batut els rècords poques voltes, és a dir, el primer rècord de 1991 va estar vigent fins a 2010, on Wisti Tane va ser una hora, va fer 1 hora 05 de neu i el va superar. I sol es va superar de nou ell mateixa, el propi Wisti Tane, que fent el 1 hora 04.58 va aconseguir autosuperar-se el rècord i, per tant, podem dir que sols ha hagut 3 moments en la història de la mitja marató de Gandia, 3 vegades, 1991, 2010 i 2018, en què s'ha superat el rècord de la prova. I sols l'han aconseguit 2 persones. José María González Muñoz, que va ser el del Club Iquila de Madrid, el que va guanyar en la primera edició, i després Wisti Tane, el que va aconseguir el rècord en el 2010, i després ell mateix es va autosuperar en 2018. José, amb qui estàs? Juan Carlos Moragues, candidat a l'alcaldia per el Partit Popular. Juan Carlos, què tal? Enhorabona, eh? Moltes gràcies, Marc. Molt bon dia a tots els espectadors. És una meravella poder córrer, en el meu cas, la 10K, que no estic suficientment entrenat, però ha vingut moltíssims anys, ha corregut la mitja, està en la 10K, un gran ambient i sobretot felicitar a la gran organització que ha fet el Carmi. Quin orgull, no, vindré a esta 10K a participar en esta 10K o en esta mitja marató, en esta ciutat que dona de si tant per a l'esport i que, a més, té un clima increïble tot l'any, no? Jo crec que esport, turisme i Gandia van de la mà. Tenim una platja meravellosa, la millor platja del Mediterrani, la millor platja del món, que dic jo, i una ciutat que té un patrimoni històric i artístic. Tenim també una naturalesa espectacular, o sigui que convidar a tot el món que vinga a Gandia, perquè així se gaudís molt de tot el que tenim, de tots els actius. I l'any que ve, a per la mitja marató. A per la mitja, a veure si ho puc fer. A veure si està... Un poquet, però bueno, ho intentem. Primer repte, ho firmem, ho firmem. Ho firmem, mira, així la mateixa. Queda gravat. Carles Moragues, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Ahí tenim al candidat de l'alcaldia de Gandia pel Partit Popular, Juan Carlos Moragues, que també ha participat en esta 10K. I falten pocs minuts, Marc, perquè ja vinga el guanyador. José, tu estàs incitant a tot el món a que faci la mitja marató l'any que ve. I tu què? Jo, si tu m'ho dius, jo ho faig. Tots els anys ho diguem. Ja però, ja escolta, dicho y hecho, eh? Bueno, nosaltres que tenim el tema de que estem així en la... Estem treballant, estem treballant. I no podem fer-la. Si no, evidentment, estaríem corregint ara. Sí, sí, ho tinc clar, ho tinc clar. Sobretot per l'esmorzar de després, sí, no? Efectivament, efectivament. 1 hora, 02, 14 segons. 2 minuts, mira, ahí està la directora de comunicació també de Vicky Fuchs, que acabava de passar per les seves pantalles també. Una de les grans també corredores del circuit de curses populars i evidentment també de la mitja marató de Gandia. Bueno, 1 hora 02:30. Bueno, estamos recibiendo los atletas de la mitja maratón. En 2 minuts, pot ser que es passe per ací. Kilómetro 18 de carrera. Están diciendo que están... Mira quina besada, ahí en mi. Oh, qué bonic, qué bonic. Qué bonic, espectacular. Jorge, bueno, no me Comis. Estan dient que possiblement vagin per davant en la mitja marató de Gandia. Un segon després. Anem a veure. 1 hora 3 minuts. Si en 2 minuts passen per meta, José, si en 2 minuts passen per meta, tenim rècord. Si no tenim rècord, no passa res, també. Estic jo així molt emocionat en el rècord, però si no, no passa res. No passa res, no s'acaba el món, però estaria molt bé que poguessin tindre el rècord i poder tindre el guanyador en aquesta marca i poder tindre aquest prestigi en el nou canvi de trajecte, no? De circuit d'esta mitja marató. Efectivament, cert és, i com deia abans Àlex Blas, Xavi Blasco, perdó, Àlex és el seu germà, que per cert ha guanyat 2 vegades d'esta mitja marató. En un dia com avui hi ha, per exemple, 2 curses més importants que estan correguent-se a la província de València. Està fent-se la cursa de Cullera, que té també molta gent i està molt proper, i està fent-se la 15K oberta al mar de la ciutat de València, que eixa també té moltíssima gent que replega i que, per exemple, Hassan Auchar, que és l'actual, el vigent campió de la prova, està corregent en eixa 15K oberta al mar de València, entre altres coses, així ho podem dir, perquè també és de veure que els premis en metàl·lic són superiors i, per tant, moltes vegades, bueno, pues, també mira això per als campions.
perquè s'emporten uns diners extra. Així crec que són 300 euros els que s'emporten el campió i la campiona de la mitja marató de Gandia. Bueno, estem vivint quan són les 10:35 del matí. Portem 1:04:33. Estem vivint la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Això és una autèntica bogeria, és una autèntica festa de l'esport. És un dia marcat en el calendari per a tots els corredors i corredores i també per a tots els treballadors de Telesafor, evidentment, perquè estem així en esta grandíssima retransmissió en directe. Em sap mal dir-ho, però finalment no n'hi haurà rècord, perquè estem passant ara mateixa el rècord de la prova, 1:04:58. Estem ara en el 1:05, José. Finalment no n'hi haurà rècord, però no tardarà gens en arribar el campió masculí de la prova de la mitja marató, 21.097,5 metres. Ahí es nada, ahí es nada. Menys, vaya tela. Que 500 metres d'això també són importants. Cada metre és important, jo crec, eh? 21.097,5. Ojito, 500, no, això és 50 metres. Ja ha acabat la seva carrera. 21.097,5. Autèntica festa de l'esport, autèntica festa d'esta mitja marató de Gandia, la que estem vivint. Una mitja marató que recordem, mitja marató i d'Aucà, que ha portat a 2.901 persones, que ha batut rècord d'assistència en la 10K i ha batut rècord de temps també en la 10K i que està potent de... Mira, mira quina imatge més espectacular la que estem vivint ara mateix, eh? Tots els peus. Ells són els que pateixen també, aquests peus són els que pateixen completament tot en la 10K i mitja marató. Estem vivint els últims col·legios de la 10K. Marc, me resulta molt positiu que la 10K siga tan participativa. A pesar de no ser homologada, hi ha moltíssima participació. No tinc la xifra exacta d'inscripcions de la 10K, però és molta, molta inscripció per a una 10K no homologada este any. I efectivament, és que ha sigut rècord, en la història, des de que en 2000, si no recordo mal, 2014, es crear a la 10K, és la vegada que més gent ha participat en la 10K Ciutat de Gandia. Bueno, i de fons estem veient ja a aquestes motos de la policia, que no sé exactament si són les motos que tanquen la 10K o que anuncien que ve el guanyador. És el guanyador, és el guanyador. No són les de la 10K, segur. Sí, segur. Sí, perquè ja està a punt de plegar. Anem a tindre ja... Pues per ahí està a punt d'arribar. Jo crec que arriba l'emoció. Arriba el moment dels grans moments. Com bé diu Xavi Blasco, anem a resoldre qui és el campió de la mitja marató de Gandia. Estos més de 21 quilòmetres. Està a punt d'arribar, està a punt d'entrar en meta. Vegem al fons del passeig marítim les llums de les motos de la policia local de la mitja marató de Gandia que marquen, evidentment, el ritme del campió en categoria masculina de la mitja marató de Gandia. José, està a punt d'arribar, es veu des d'ahir, no? Sí, des d'ací, concretament en un lloc privilegiat, on estem ací en directe, vegem de fons com ja està aplegant el guanyador, però de fons se veu com ja la gent està animant des de les barreres, des de les tanques de protecció, com animen al guanyador, que ja ve de fons. Pareix que està... ja al caure, està a punt de plegar. Portem 1:08:30 en esta mitja marató de Gandia i està a punt, la música puja, l'ambient s'anima, la gent està donant completament tot perquè saben que així està a punt d'arribar el campió de la prova de la mitja marató de Gandia. Moment espectacular el que s'està vivint en esta platja de Gandia. Moment que si no estan així, estic segur que també els està arribant la emoció a través de les seues pantalles, ja sigui a través de Telesafor o en telesafor.com. És la mitja marató de Gandia, la emoció del running, la emoció del mig fons,
o del fons, la emoció del dia de la festa esportiva en la platja de Gandia. Està a punt d'arribar, Està a punt d'arribar. Ara sí, veiem la policia encapçalant el guanyador. De fons ja està ahí, ja està preparat per a creuar esta meta, Marc. Està ja el cotxe oficial. El cotxe, per cert, conduït per Ximo Mas, expresident del club de córrer del Garbí. I ara sí. Ara sí. Moment especial, Marc. Preparem-nos tots. També nosaltres, a les seues televisions. Així està a punt d'arribar. Braços amunt. Està a punt de creuar la meta. L'autèntic campió d'esta mitja marató. Sentim els focs d'artifici. Sentim el gran moment. Ahí tenen el cartell del que és el campió de la mitja marató. Mira amunt. Braços a dalt. Campió de la prova. De Carti Castellano, el primer y el segundo clasificado. Ahí está el campeón Jorge Badenes, campeón de la prova de la mitja marató de Gandia. Ahí el tenen en les seues pantalles. La de marató respira, déjalo respirar, Jorge, por favor. Primer y segundo clasificado, así es tenim en directe, Jorge Manuel. ¿Qué tal? La verdad que hemos salido con los del 5K, con los del 10K, luego ya nos hemos desviado y hemos ido a ritmo, tanto él, yo como otro compañero. Y bueno, me ha aguantado muy bien el compañero y nos ha decidido al final. Enhorabuena, ¿quién te lo va a decir a ti desde Aranjuez? Y hemos hablado antes contigo y ¡pum! Segundo clasificado. Pues, ya te digo, esto es una preparación para la Maratón de Valencia. Ha estado muy bien, súper animado el recorrido. Me ha gustado, imagino, ¿no? Un ambientazo que te caga. Bueno, ahora mucho calor, pero el ambiente es increíble. Enhorabuena. Gracias, muchas gracias. Enhorabuena, enhorabuena. Gracias, gracias. Bueno, ahí tenemos el primer y el segundo clasificado de esta Milla Maratón Ciutat de Gandia, que estan preparant-se, per supost, per aquesta marató de València. Bueno, 1:09, 1:10 ha sigut el temps que han utilitzat els campions per creuar la meta. La veritat és que ha sigut una autèntica passada. Eixa arribada a meta en la zona de la platja de Gandia. Un ambient autènticament de boig. I és que jo crec que tot estava preparat per a crear la incertesa de saber com seria aquesta mitja marató de Gandia. I 1:10 d'Àneu, estan dient, 1:10 d'Àneu, el temps oficial, 1:10 d'Àneu, el temps oficial que ha utilitzat Jorge Badenes per a ser el campió de la prova. Dis-me. Tenim el tercer classificat d'esta prova que no havíem parlat en ell. Salva, què tal? Enhorabona. Hola, bon dia. Enhorabona, Moltes gràcies. Bueno, jo crec que pots estar ben orgullós, no? Haver quedat tercer classificat en estos dos monstruos que han quedat primers i segons. Gent que corre molt ràpid, molt de nivell, i la veritat que estic molt content amb els resultats. Bueno, i per a tu la prova, d'on eres, per cert? Jo soc de Xeraco, però pràcticament faig vida a Gandia, visc a Gandia, o sigui, soc molt coneixedor. I bueno, i de tot el recorregut, de tot el circuit, quin és el moment que més a gust has trobat i que més satisfacció t'ha donat? Sobretot al passar per totes les actuacions que han format part de l'organització i, com no, a l'arribada a meta, que no esperava entrar en tercera posició. Imagina que la teva família, recolzant-te sempre, no? Tots molt contents, tots al meu costat, amics, família, seguidors. A punt de la terreta, pues, millor impossible. Encantat, encantat. Enhorabona, Salva. Un plaer. Enhorabona. Ahí está el tercer clasificat, hem pogut parlar amb ell. Jo crec que és una de les carreres per a ell més importants de la seva vida i està emocionadíssim, Marc. Efectivament, el tercer clasificat és més que meritori també el que ha aconseguit Salva. I a més podríem dir quasi que és atleta, encara que sigui de Xeraco, atleta local. Perquè diu que és de Xeraco, però fa vida i ho fa tot així a la ciutat de Gandia. Bueno, podríem dir que atleta local en tercera posició. Este any, cert és
que llevat el segon classificat, que era de Aranjuez, com ens deia, bueno, sabor valencià en esta mitja marató de Gandia. Atenció a l'arribada a la línia de meta, la Vespa de Novelde. Ahí está, la Vespa de Novelde, estaven denunciant també en aquesta línia de meta. Ahí tenen, per exemple, corredors de marxa nòrdica, que també són molt acostumen a participar en les proves de l'AUCA. José Vicent, jo que el demanaria a les dues xiques, ara quan creuen la meta, a les dues xiques que van en els palos, que estan fent la marxa nòrdica, a veure si les pots agafar també, perquè és una modalitat diferent, bueno, que ens conten també per què fan aquesta marxa nòrdica en les curses habitualment. Per cert, una marxa nòrdica que en la ciutat de Tavernes tenim el millor corredor d'Espanya de marxa nòrdica. Anem a parlar en elles, anem a intentar parlar en elles. Elles sempre estan ahí. En les curses sempre estan, sobretot en les curses de Villalonga, on estan elles, sempre. Bueno, la marxa a peu és lo teu. Bé, a la gasta per entrenar, per la marxa. Ven pa' callar perquè està la càmera ahí per a que te vega. Sí, así, así, molt bé. Imagina que és un goig, no? Sí, molt, molt, molt d'arribar en este temps i de res corredors que estiren molt, eh? Ho has fet en una hora i 14. 14, sí. Mercè, la molt culpable és Mercè. Ella no ha volgut, ella no ha volgut. Vine, va, vine, vine, vine. Anem a fer el reconeixement a aquestes corredores. Què tal, com estàs? Molt bé, de meravella. Sou passeu de meravella, eh? Sí, bueno, intentant donar a conèixer el que és la marxa nòrdica, va veure si l'any que ve hicim un bon grupet i un altre... Cada vegada potenciar. No, a la gent que caminar en un bon ritme és igual de dur com córrer. Enhorabona a les dos. Gràcies, que vaja bé. En no res tindrem la primera classificada femenina, Marc. Efectivament, no tardarà molt. Estem ara mateixa en 1:16. Probablement també, com bé dius, no tarde molt en arribar, 2, 3, 4 minutets segurament serà el temps que tarda en arribar la primera classificada, que per què no, semblava, com veiem, a meitat de la cursa, que era Isa Ferrer, Maria Isabel Ferrer, la que anava en primera posició. Volem aquí a línia de meta si és ella o és alguna altra companyera. El que és evident, José, jo crec que estem vivint una autèntica festa. Estan arribant ja els últims corredors de la 10K, junt als primers d'esta mitja marató, i la veritat és que jo crec que l'ambient... Tenim, a lo millor, un poc de por per no saber què anava a passar en l'ambient, si la gent anava a desplaçar-se fins a la platja per animar a familiars, amics, a coneguts, a corredors i corredores en general. I jo crec que aquest dubte s'ha trencat. Aquest dubte s'ha trencat perquè, evidentment, tenim així un ambient espectacular com el que es viuria probablement en la pista d'atletisme Toni Herreros del Poliesportiu Municipal de... Una autèntica passada, la veritat. I estem en un moment i en una situació més que privilegiada, perquè, com dic, estem a punt de veure 1:10:30, el rècord de la prova femenina, per també intentar animar-nos. Està en 1:18:25, en un minut que superaria el rècord, veurem què acaba passant. Però si és Isa Ferrer la que acaba guanyant, ella té com a marca personal 1:23:22. Tot el que siga menys d'eixe temps seria marca personal per a Isa Ferrer, si és ella la que guanya esta prova. Miren, miren, ahí eixa zona també privilegiada on es posen les càmeres. Estava la zona del final del passeig, just al costat del pont de la fira, com sol dir-se. Al final o al principi, segons com ho mirem, és el principi, realment, del passeig de les Germanies. Hi ha que dir, Marc, que l'ambient pràcticament en tot el circuit és espectacular, tant en la ciutat com en la platja. S'ha diversificat moltíssim l'ambient amb el canvi, i tant així a la zona de la platja com al centre de la ciutat i per diversos punts de Gandia, l'ambient que respira és increïble. Totalment, totalment d'acord. José, ahí continuen entrant corredors i corredores, eh? Algú queda encara de la 10K, la majoria ja són de la mitja marató. I veuen en les seves pantalles, on es que fixen, poden veure, si miren al final de tot, miren l'ambient que n'hi ha, eh?
I és que, com bé deia José, ja no sols en esta zona, durant tot els 21.000 metres de recorregut, és que hi ha 42 punts d'animació. Si n'hi ha 42 punts d'animació, vol dir que cada 500 metres, cada mig quilòmetre, hi ha un punt d'animació. I això és molt difícil d'aconseguir. 42 punts d'animació en aquesta mitja marató de l'Andia. Evidentment fan el gust de tots els corredors i corredores i provoquen, evidentment, que aquesta cursa siga tan volguda completament per tots i totes. I per aquest motiu també tenim una de les mitges maratons més nombroses de tot el territori de la comunitat. I hi ha que agrair, per supost, a les comissions Faller, associacions, un fum de gent que altruistament ha volgut posar aquest punt d'animació, no? en els diferents punts de la ciutat per a que esta mitja marató siga més ràpida, més divertida i més animada que mai, no? Efectivament. Són ara mateix a les 10:50. Portem una hora 20 i 10 segons. José, tinc que estar precís. A punt de la punt ja de plegar a la primera dona. Sí, sí, ja està ahí. Mira la Isa Ferrer, efectivament. Sí, per supost, no anava a ser menys. Jo estic molt content per ella, eh? Isa Ferrer, que ja li vas dir que li cauria entrevisteta. I a més va fer millor marca personal, eh? Millor marca personal, Isa Ferrer, en esta mitja marató. Ahí la tenen en les seues pantalles. Creuant la meta, Maria Isabel Ferrer, campiona femenina de la mitja marató de Gandia, i Lourdes Vidal li posarà la medalla. Ahí está, Isa. També com a campiona. La coneguem moltíssim. Campiona del circuit de curses populars a Fort Veïdigna. Campiona, segurament, en esta edició també d'aquest circuit. Ja la tinc així, Marc, ja la tinc així. És la tercera vegada que guanya la mitja marató de Gandia, José. La tercera vegada, no?, que estàs ahí a tope, que estàs ahí entrant a tope i eres una crack, Isa, enhorabona. Moltes gràcies. Bueno, estàs que no pots... Això no és una cursa popular com qualsevol, no? Esta té la seua amiga, eh? Sí, ha sigut molt difícil, però estic molt contenta del temps que m'ha eixit. Ha sigut el millor que m'ha eixit fins ara, si no, que ha valgut la pena l'esforç. I què destaques d'esta mitja marató? Pues molt animat, superbé, perquè la veritat que fins als moments més difícils hi havia gent que animàvem a tope, i moltes gràcies, que sense ell no seria possible. Pues Isa, ara a descansar. Enhorabona, vas a fer la marató de València? No. Bueno, te veurem en les carreres. Si esta l'has guanyada, imagina que va sobrada, no? No, sobrada no. Però estic bé, estic contenta. Enhorabona, ahí está el estat físic de Isa Ferrer, enhorabona. Moltes gràcies. És increïble, és una crack, Marc, ahí la tenim, com està de potent, de forta, i ella és la primera, la guanyadora d'esta mitja marató Ciutat de Gandia. Sí que efectivament, Maria Isabel Ferrer, Isa Ferrer, per als que la vegem també en totes les curses, ho deia ella, no?, ja ho havíem mencionat abans, és millor marca personal per a una corredora que hem de recordar. Bueno, que és la tercera vegada que la guanya. La va guanyar en 2015, la va guanyar en 2019 i la torna a guanyar, sent la tercera vegada que aconseguís vèncer en aquesta mitja marató. És després del mite de Carmen Sala, de la pegolina Carmen Sala, que ha aconseguit hasta en 6-7 ocasions guanyar la mitja marató de Gandia. 7 vegades Carmen Sala ha guanyat la mitja marató de Gandia. Després d'ella, Maria Isabel Ferrer, Isa Ferrer, és la que més vegades l'ha guanyat, fins a en 3 ocasions, i després en 2 n'hi ha diverses, Vicenta Ferrer Torrent, està Maxim Maquinon, que també l'ha guanyada en 2 ocasions, també tenim en este pòdium de repetir a Neus Mas Manchón o a Yolanda Ruiz, que també l'han fet en 2 ocasions, però en 3 sol és l'aconseguida la grandíssima campiona Maria Isabel Ferrer, i per damunt d'ella, com deia, fins en 7 ocasions Carmen Sala, de Pego, que la va guanyar a temps, en 1997, en 1998, en 2000, 2001, 2002, 2003, i després la va tornar a guanyar en 2008. Carmen Sala, que és el mite de l'atletisme popular,
ja no sols a la nostra comarca i és de Pego, sinó també en tota la comunitat valenciana, un mite del nostre atletisme, i que ja està buscant-li, està aixafant-li la sola de les sabates la volguda i actual Maria Isabel Ferrer. Que per cert, i si no m'equivoque, és policia local, crec que és Xàbia, o si no recordo mal. I, bueno, pues, ahí està, més que en forma que mai, Maria Isabel Ferrer fent 1 hora i 20 minuts. 1 hora i 20 minuts. Una passada, la veritat, José, el que estem vivint. I ara, José, el que comencem a viure, que va entrar en permeta, són històries personals. Jo el demanaria que si veus algú amb una banderola, algú que fa una senyal, algú que mira al cel o es toca el cor, si veus algú que faci una senyal, per favor, demana-li, bueno, que ens compte la seva història. Tenim a Cristina Rosselló, que és la segona classificada, però també tenim a Vicent Úbeda, que està ací amb nosaltres. Ara parlarem amb ell. Anem a intentar parlar amb... La feina se'm s'acumula. Anem a intentar parlar en Cristina Rosselló. Anem a traure-li unes parauletes. Ara mateix està un poc agobiada, és normal, però és que ha fet un temps increïble, Cristina. Anem a intentar parlar amb ella. Cristina, ¿cómo estás? Bien. Yo te puedo llevar ahí con los compañeros para que te vea todo el mundo de Telesafor en directe. També a Vicent Úbeda, a Cristina y a Vicent. Cristina es la segunda clasificada. Bien, Cristina. Enhorabuena, primero que nada, enhorabuena. Muchas gracias. ¿Cómo te has visto? Ha costado un poco, la verdad. ¿Sí, no? Sí, pero bueno, contenta. Contenta y además muy rápida y muy buen tiempo. Vale, gracias. Bueno, a descansar, Cristina, no te robo más tiempo. Vicent Úbeda, dime quién es la tua marca, porque tú eres un campeón, contame. No puc parlar. No pots parlar, perquè estàs emocionat, perquè estàs molt cansat. No, perquè estic emocionat, perquè me dona molta satisfacció el poder estar corregint, que ja és molt, en la edat que jo tinc. Més de 65 anys has estat ahí i has fet el rècord, eh? Sí, bueno, no ho sé, si has fet el rècord. T'ho dic jo, que has fet el rècord. Pues, molt content i moltes gràcies a vosaltres per estar ahí també durant ahir, totes les dies, el callo ahir. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tu, de on eres, per cert? De Novelea. De Novelea. De la vespa de Novelea. Molt bé, pues a continuar, i que no el pare ningú, i molt més l'edat, eh? No me mull, no me pararan. Segur que no, que vaja bé. Bueno, ahí tenim la segona classificada i, per supost, este campió en la seva disciplina, en la seva edat, que ha pogut estar ahí en més de 65 anys, Vicent Úbeda. Marc, els protagonistes no paren de passar per ací. He de dir que m'encanta també veure com s'emocionen al creuar la meta persones que, bueno, veiem, no?, el cas de Vicent Úbeda, un corredor del Club Esportiu La Vespa de Novetlé. A més, un dels més nombrosos sempre en quasi totes les curses. És un club que intenta donar-ho tot sempre allà on va. Moltíssima animació, moltíssima gent apoyant-los. I sempre està molt ben representat. I Vicent Úbeda, com bé deies, és una de les persones que va a totes les curses del circuit de curses populars de tota la comarca de la Safor. I és possiblement una de les persones que més maratons i mitges maratons a la seva edat ha fet en tota la comarca i en tota la comunitat valenciana. I és molt d'alabar que amb l'edat que té Vicent Úbeda, on estiga encara fent la mitja marató. M'ha aparegut per ahir a Superman, José. Sí, està per ací Superman. Anem a veure si el podem traure. Superman, vine ací. Anem a veure, vine. Perquè, clar, córrer una mitja marató, però a més córrer-la en esta vestimenta tan... no sé. Quan te lleves la vestimenta, directament va mullada a la llevadora. A la llevadora. N'hi havia que practicar per a Sant Silvestre. Bueno, però molt bé, no? Sí. Molt ocurrent, no? Va ser una ocurrència de divendres per la nit. Vaig veure un amic que sempre fa sempre una disfressa al marató i va dir, si em deixes uno, el faig. Pues vols ser de Superman, pues Superman. Ja està. Més mal que avui no feia molta calor, perquè si no... He passat inclús a botes fred, perquè em tirava aigua i de l'aire refrescava prou. Però molt bé, molt content. Com ha anat la mitja marató?
de maravilla, disfrutant molt, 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 molt xula. Molt xula. Bueno, per cert, d'on eres, que no t'ho va preguntar. Eh? D'on eres, que no t'ho va preguntar. El què? Que d'on eres? Ah, jo de Gandia. Ah, eres d'ací? Ah, molt bé, pues ja saps, tu ets en cas. Bueno, ni m'ha vist que el primer, a mi. Que vaig a bé, gràcies, molt bé. Superman inclús ha participat ací en esta mitja marató, Marc. És lo que passa, José, quan el divendres per la nit te'n vens amunt, com estava dient tu mateixa, el divendres per la nit, ahí vienes amics, te vienes arriba i passa el que passa. Ja. Acaba fent una pasta i fent aquestes coses. Està molt bé. Superman corrent també en esta mitja marató de Gandia, com no? Bueno, pues cadascú, com deia ahir, la seva història. I ahir veiem, per exemple, un dels pràctics, perquè esta mitja marató té algo també especial. I és que tens uns pràctics espectaculars i que el marquen el temps increïble. És el pràctic de l'hora i mitja i ha entrat en 1:29:40. És a dir, que el pràctic de l'hora i mitja l'ha clavat a la perfecció per a que els que vulguin anar i fer este temps. És molt important, eh? Sembla baladí, però res més prop de la més junt de la realitat. Perquè els pràctics, com dic, poden semblar que no tenen la seva importància, però per als corredors que volen marcar-se un temps, tindre un pràctic prop és senyal d'aconseguir objectius, marcar-te un ritme, d'anar sempre amb una constant marxa i aconseguir superar els objectius i els teus temps en proves de mig fons o de fons, com està de la mitja marató, és 21.097,5 metres de la mitja marató de Gandia. Hora i mitja, superem l'hora i mitja, José, superem aquestes hora i 30 minuts. I ara ja, José Vicenç, és un no parar d'entrar gent per meta, eh? Sí, sí, a partir d'ara ja va, som molt ràpid, cada vegada som més els atletes que van aplegant a esta meta i, bueno, cada vegada més multitud, és normal, quan més temps passa, pues, al fi la gent va arribant en aglomeració i notem cara de satisfacció, però també cara de sofriment, no?, en alguns dels corredors que estem comprovant com arriben així a la meta, patint moltíssim, però amb molta alegria, no?, d'haver creuat. Per alguns d'ells és la primera vegada que corren esta mitja marató i que fan una mitja marató en general, no? I si corres a la teua ciutat, doncs més encara. La qual cosa, doncs, denota en les cares dels participants satisfacció, moltíssima alegria i sobretot del públic que està animant, no deixa d'animar, així familiars, turistes, gent que ve de fora i que avui pot gaudir d'un dia espectacular que tenim a la ciutat de Gandia amb una mitja de 23 graus ara mateix i amb este panorama, esta façana de la platja de Gandia. Què se pot demanar més? Un diumenge perfecte. Fer esport, fer turisme i passejar per esta platja que tenim així a la ciutat, que és envejable. Efectivament, José, tota la raó del món. Tenim un dia espectacular. Se n'ha vingut així al set amb nosaltres un col·laborador habitual que ja sap el que és parlar al micro. Pau Fuster, com estàs? Rebentat. Rebentat. Home, però has fet un temps espectacular, eh? Has baixat de l'hora i mitja. Molt bé, eh? 1:24 era l'objectiu, baixar de 4 i l'aconseguir, o sea, 4 minuts el quilòmetre i l'aconseguir per segons. Molt bé, no? Jo què sé, com has vist el circuit? Com ha sigut? Perquè ens consta, no?, com veiem en les nostres imatges, que n'hi ha moltíssima animació, que tota Gandia està plena de gent, no? Sí, sí, n'hi havia... Cada 200 metres igual n'hi havia un punt d'animació i la veritat és que ajuda molt. Com has vist el circuit molt ràpid, la temperatura perfecta, doncs així un dia redó, no? Sí, jo tenia por de passar un poc de fred al principi, aquest matí tenia fred, però res, així té el sol i molt bé, molt bé. I el circuit prou bé, la veritat. Pensava que hi hauria menys gent en la platja i la veritat és que prou bé. I si era el dubte que teníem molta gent, la veritat, de saber com respondria la ciutadania a aquesta zona d'animació final, que és la meta, i la veritat que estan responent a les mil meravelles, a les mil meravelles. Bueno, quan et portes preparant esta mitja, Pau? 3 o 4 mesos, entrenant 3 dies a la setmana, bueno, tu sabies el que faig, el circuit de la Safor. Sí. També recomano molt a la gent que s'apunte de cada any que ve i a les curses que queden, perquè està molt bé i va molt bé per a preparar la mitja. És la teva primera mitja, aquesta? No, l'any passat. L'any passat ja la vas fer. La segona. Millor que l'any passat, doncs, no? Sí, vaig a 6 minuts.
I en quant al recorregut, això d'arribar a la... Encara no ho havíem parlat en algú que havia repetit. Com has notat la diferència d'arribar així a la meta, a la platja, al poliesportiu? Què t'agrada més? Ens da igual. Realment, la recta final, els últims quilòmetres se m'han fet més pesats que l'any passat, però bé. Bueno, pues Pau Fuster, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Enhorabona per ser rècord personal. Per cert, ahí tenen, eixa dona que estava passant per ahí, és Carmen Sala, que és la que més vegades ha guanyat la mitja marató en la història de la mitja marató, està en 7 ocasions, està davant de les nostres pantalles. Com deia Pau Fuster, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a tu, enhorabona pel que s'ha aconseguit, bueno, i a seguir correguent com si no hi haguera un demà. Moltes gràcies, Marc. Gràcies, Pau. El BGM el diumenge que ve. Efectivament, en el bàsquet, com deia també el nostre col·laborador, possiblement si el que més sap de bàsquet de tota Gandia, sense dubte. Bueno, estem portant ara mateix a 1 hora 31 minuts. Acaba de passar, com deien, per les seues imatges, Carmen Sala. Mirem, per exemple, aquesta imatge que estem veient ara mateixa, en aquesta pantalla partida que tenim, que tenen vostès, els nostres telespectadors. La moto està passant per davant d'una persona que jo m'imagino que portaria, no sé si seria sa mare, la seva sogra, o algun familiar o algun amic o amiga que estava portant en el carret, i de segur que té una història molt important i molt emotiva de contar-nos. I quan creu en la meta, li demanaré a José que li pregunte, perquè de segur és una història emotivíssima i molt, molt important. Continuem passant. Ahí, per exemple, està passant un dels altres mites també del club de córrer el Garbí. Una d'aquestes persones que sempre que passa per meta fa el avió, José. És Pablo. Pablo, vine, perquè volem parlar amb tu. Vine, que te veig a la gent de Telesafor en directe. Com estàs? Rodant, preparant la marató, acompanyant la gent i animant-la. Bueno, la marató no sé com serà, però jo pensé que esta mitja marató té molt de nivell, I ningú més que tu ho pot dir. Animació molt ràpida, recta, molt divertida. La gent molt ànima. Has fet alguna mitja marató en una altra ciutat que no siga Gandia? Sí, València, Madrid, Zaragoza... Però això que tenim ací, mira, fixa't, això que tenim ací... Brutal, brutal, no te'l pots perdre. La pinxa de Gandia. Gràcies, Pablo, gràcies. El Garbí a tope, Marc. Efectivament, Pablo és, com deia, un dels mites del club de córrer el Garbí, que ara, probablement, José, el tindràs molt de rato, perquè una de les tradicions de Pablo és quedar-se en línia de meta a esperar als seus companys, fer les fotos i tots junts anar-se'n després des de la línia de meta, i el tindràs per ahí un bon rato. Sí, ja ho saps, no? Efectivament. Sempre és una tònica habitual del que sol fer Pablo del club de córrer el Garbí. A més d'arribar a meta, sempre fent l'avió. Sempre fa l'avió quan arriba a meta. I més que ningú sap com és córrer esta mitja marató de Gandia, perquè a part de ser del club organitzador des de fa molts anys, és una d'aixes persones molt volgudes des del circuit, del club i de tot el món del running en general. Continuen arribant persones de tots els clubs de la nostra comarca, del club de córrer el Garbí, del club atletisme Safor, Teica, del club atletisme Gandia Alpesa, vegem per aquí també, del club triatló Gandia, del club triatló Benirredrà, molts clubs que no volen perdre's, des de Xeràs, des de Xeraco, des de Xeresa, des de Es Llops de Villalonga. Ningú vol perdre's la mitja marató hidràulica a Ciutat de Gandia. És una autèntica passada el que estem vivint en este 13 de novembre. Són les 11:10 pràcticament. I portem ara mateix una hora, quasi 38 minuts, una hora i 38 minuts de prova. I bueno, és una autèntica festa de l'esport. La música, l'ambient, l'speaker, els 42 punts d'animació. Ho deia Pau Fuster fa un moment. Cada 200-300 metres tens un nou punt d'animació. I això, evidentment, ajuda moltíssim, moltíssim a tot el que està passant i de bo i de positiu en aquesta mitja marató de Gandia i d'Eucà Ciutat de Gandia. Ja han passat els campions, evidentment, se'ls dona l'enhorabona, però, molt importants són les persones que estan passant ara mateix per meta. Perquè si és important el campió i la campiona, crec que més important és encara el que queda segon, tercer, el que queda en la posició número 100, el que queda en la posició número 300, 500, 1.000...
el que queda en la posició 1500 o el que queda últim o última, perquè tots ells fan possible la mitja marató de Gandia. Participar és, clar, vamos, és un repte ja, eh? I aconseguir aplegar, ja no te conte el que significa a nivell personal, no? Per a qualsevol persona. És increïble. Tu has fet la mitja marató, José? I què, perdona? Si tu has fet la mitja marató de Gandia. Jo no he fet mai una mitja marató de Gandia, ni cap mitja marató. Com a molt he fet una 15K i poco más. Així que ja haurà que fer-la, eh? Ja està prou bé, ja està prou bé. Jo crec que un any hem de demanar permís i que mos deixen fer la mitja marató de Gandia. Sí, jo convide a que ens relleu, o sigui, que ens facin el relleu, els companys i nosaltres correm. Estaria la veritat que molt, molt bé poder viure des de dins també la mitja marató, sense temps, evidentment, sense marcar-nos un temps. Jo si fas 2 hores no em molesta, també t'ho dic. Que falta. L'important és acabar-la, eh? Efectivament, estem veient de les seves pantalles el riu de gent, la mar de gent que tenen, per exemple, en diferents punts del recorregut, perquè així a la meta no para de passar gent, però és que no para de passar gent en molts punts. Miren esta doble pantalla. Miren esta realització tan espectacular que estan fent els nostres companys tècnics, José Luis Estrugo, també Jordi Català. Estan fent-nos una realització molt xula per aportar-nos tot este riu de gent que, bueno, que és el que li dona raó de ser a la mitja marató de Gandia. Més de 2.900 persones que s'han reunit avui a la nostra ciutat, a la platja de la nostra ciutat, per a viure una prova espectacular. I mira, ahí cada uno fent la seva senyal, la seva marca, donant-li raó de ser a esta prova, cadascú en la seva història, recordant a uns o altres, pensant que algú et dona forces, persones que potser no estan entre nosaltres, persones que corres, agafats de la mà com els que acaben de creuar la meta, que te donen ajuda, ànims també per a córrer la mitja marató de Gandia. Tot el món té la seva història i volem conèixer-la, José, volem que ens conten la seva història. Bueno, esta parelleta que ha aconseguit traspassar la línia, satisfacció màxima, passar junts, però normalment fem el mateix temps. L'has esperat? Acompanyada, però és satisfacció, no entrar en la teva parella, no? Estàs més forta de lo que penses. També perquè s'ha esforçat més, no? Sí, molt bé. On veniu, ja on veniu? De Potries, però correguem en la carena. Vull que agrair-li tot ell. És el teu entrenador personal, no? Tinc un entrenador. Ell és el meu apoyo. L'apoyo moral. Moral, anímic, de tot. Important és això, eh? Ahí está, que l'amor triomfe sempre. Ahí tenim, Marc, que important és l'aspecte psicològic i moral. Efectivament, tinc un gran suport psicològic al costat. Deia que no és el seu entrenador, bueno, tindrà un altre, però avui en la cursa el seu suport, sense dubte, ha sigut aquesta persona que anava amb ella, aquesta parella, espectacular. Continuen entrant de tots els clubs de la nostra comarca, no hi ha ni un sol club que no estigui ben representat en aquesta mitja marató. Ciutat de Gandia, la seva 27a edició. Una mitja marató que, com dèiem, sols una pandèmia ha pogut parar. Una mitja marató que ja està més que consolidada i que ens porta, bueno, pues estos dies de gaudir de la millor forma possible en la nostra ciutat, en la nostra platja de Gandia. La veritat que l'ambient és increïble, l'ambient és de 10. Miren com està la platja, abarrotat un dia aquell. És espectacular les imatges que estan portant els telesaports i que cada vegada són més els que s'animen a vindre a aquesta zona de la línia de meta i d'eixida en aquesta mitja marató de Gandia, perquè els dubtes han quedat totalment resoltos. Les preguntes de què passaria han quedat totalment dissipades, perquè ha sigut, és un autèntic èxit este canvi d'eixida i meta a la nostra platja de Gandia. 1.000 històries, més de 1.000 històries, més de 2.000 històries, pràcticament 3.000 històries diferents les que estem vivint així en la nostra ciutat, en esta mitja marató de Gandia. Estic veient com s'abracen ahir, com celebren, com tot el món. I tenim un home que estava entrant marxa enrere, José.
Hi ha un home que està entrant marxa enrere. M'agradaria que, per favor, li preguntaré per què entra marxa enrere a la mitja marató. No crec que hagi fet tota la mitja marxa enrere, no? No, jo pense que no. Ha sigut una mena de celebració per a, no sé, fer-ho simpàtic i per a donar aquest pas que se'ns ha escapat. Se'm va córrer perquè no pot parlar, diu que està molt cansat, però vamos, que ho ha fet, jo crec que de manera simpàtica. Ahí tenim els últims participants que estan passant per aquesta línia de meta. En 1 hora 44 minuts, que ara mateix és el ritme de... Jo crec que més o menys són a un ritme de 4, quasi 5, no?, per quilòmetre. Efectivament, jo crec que els 5 són hora 3 quarts. Si no recordo mal, un poc més d'hora 3 quarts, ara 5. I, bueno, pues estos autèntics gladiadors, quasi podríem dir, estan fent una autèntica fita històrica per a ells a nivell personal, torno a repetir, perquè són molts els corredors i corredores que corren, com bé deies, per primera ocasió esta mitja marató de Gandia. I ahí estan cada vegada celebrant de la millor forma possible, braços amunt, besant, recordant a eixa persona especial que de segur està donant-los forces. 2.200 persones. I de tots els clubs possibles, recordem que són molts els clubs que venen avui des de diferents punts de la nostra comarca. Ahí tenim la marca de a 1.45. Ahí està el pràctic de 1.45. Bueno, marcando perfecte, Sí, sí, vamos, quadrat, A veure, pregunta-li, per fa, al pràctic d'1.45, a quin ritme anava? Clar que sí. Enhorabona, Moltes gràcies. Bueno, ho has clavat. Este era el cronòmetro. Sí, però tu has anat allà a pinyon fin. No, hem entrat justet, ha fet el cronòmetro, i este és un pràctic de la marató d'una hora 30. Ho heu clavat, marcar esto el ritme, no? No, marcar bé ell, però molt bé, dos pràctics de categoria. Anem a fitxar-los per la marató de València. Serien bons pràctics. Seria un bon fitxatge, no? Com esteu? Un tàndem de categoria. Un tàndem perfecte. Però ho ha passat mal, No, bé, ha sigut divertit. Ha sigut molt ambient la cursa i ha sigut molt divertit, la veritat. La gent te mirava el cartell d'edat, et fixava o...? Sí, portàvem un grupet molt nombrós i la veritat és que molt bé, Ai, estem en directe. Estava gent de tota Gandia, tota la comarca. I per streaming, telesafor.com, des de qualsevol part del món. Aixina, que gràcies per vindre, gràcies per fer-ho i hasta l'any que ve, gràcies. Bueno, ahí estaven els pràctics d'una hora 45, com bé dèiem. El minut es fa 4.58, segons ens marquen. 4.58 es fa el quilòmetre d'esta mitja marató per a ser aquesta d'una hora 45 de mitja marató. Com estàs? Tenim aquí a Violeta, jo no sé si, Marc, la recordes, a Violeta, però ella sempre participa en totes les curses populars i avui no anava a ser menys, estava en esta mitja marató Ciutat de Gandia, avui t'has atrevit, Violeta. Sí, però avui no estava a tope. No, però ho has fet molt bé, Gràcies, perdó. T'ha agradat molt, no?, el recorregut. Sí, molt, gràcies. Ara ja continuaré les curses. Ara continuar. Enhorabona. Ahí tenim a una de les atletes estrella de les curses populars a Foix Valldigna. I com bé estem dient, molta gent que està preparant-se la Marató de València. Així és, José. Tenim amb nosaltres a una de les personalitats també, perquè si hi ha algú que recolza, evidentment, aquesta mitja marató és l'Ajuntament de Gandia. I volíem parlar, em passava per així, dic, vine, puja al set, el vicealcalde de la nostra ciutat, Josep Alandete, molt bon dia. Molt bon dia, un dia esplèndid d'esport i que amb un temps magnífic i que, evidentment, jo... tant la platja com la ciutat de Gandia està plena de gom a gom animant els nostres esportistes. El canvi, hi havia gent que dubtava, no?, que si el canvi de l'eixida i la meta podia fer que n'hi anara menys gent a la mateixa, res més lluny de la realitat, un autèntic èxit. Ha sigut espectacular. Ja ho veies quan arribaves al grau i t'acostaves a l'eixida, com l'ambient era magnífic, amb molta gent,
evidentment, de corredors i de gent que s'ha acostat a veure esta magnífica mitja marató i 10K, que la veritat és que s'ha consolidat i amb un trajecte que, evidentment, donarà molt de sí i que convertirà la nostra prova en un dels referents de tot el calendari. Estic seguríssim que, com bé dius, Josep Alandet, vicealcalde de la ciutat, esta prova, si ja era referent, ara ho serà encara més. Com has vist? Perquè jo m'imagino que això estem parlant de 2.900 persones, han vingut gent de tota la comunitat valenciana, pràcticament de tot el país, de tot l'estat, inclús gent de fora d'Espanya. Això és boníssim. Per boníssim. La veritat és que ha sigut... ho veies, no? Veies les samarretes, jo em fixe en d'on són. Serà defecte professional, però evidentment hi havia gent de tots els llocs i amb moltes... i disfrutant. Veies també els corredors disfrutar i això està molt bé, no? Perquè hem vist, no?, com arribava la gent, ara que ens hem acostat a la línia de meta, com arribaven ben contents i satisfets d'un recorregut, que vull donar-les l'enhorabona al Club de Córrer el Garbí, perquè una volta més s'ha superat, si es podia fer, i està convertint organitzativament també en un èxit esta prova. Així és, doncs. Marc, vinga, Anna Charrón, perdona que t'interromp. Josep Valentín, vicealcalde de la ciutat, moltíssimes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres i gràcies també per donar a conèixer a través de les vostres càmeres tot aquest espectacle per a tots els que es vulguin veure a tot el món. Efectivament. Vinga. Moltes gràcies. Gràcies. I José, crec que de regidor a regidor, veritat? Sí, de regidor a regidor, disculpa'm per interrompre, però Nacho Arnau ens demana pas perquè està mort, se vol anar ja normal. Enhorabona, Nacho. Gràcies, gràcies. Bueno, sí, s'ha fet molt dura perquè... les condicions físiques no són les millors avui, però ho han tret els amics, els companys, ha sigut una ajuda increïble i ho han tret i, vamos, desvanit. Estàs contentíssim perquè, a més, jo sé de bona tinta que la teua família el recolza en totes les curses, vagis on vagis, sempre estan allà al teu costat, la qual cosa, la satisfacció és molt plena, no? Córrer en casa és el millor i, bueno, veure la família, els amics, els companys del club, a tota la gent de Gandia, això els dona una força especial. Això ho sap qui fa aquestes carreres, no?, aquestes curses. I la veritat que córrer en casa és el millor. Clar, perquè tu has fet més maratons i mitges maratons fora d'ací i, clar, estar ací és una satisfacció. A més, amb nou recorregut, què t'ha paregut? Bé, està molt bé, canvia la cosa. Fent que la platja potser es dinamitza més, es plena més de gent. I jo crec que, bueno, potser la gent de Gandia, tu saps que li agrada acabar en la pista, però n'hi ha gent, bueno, es tenia que canviar, fer una altra cosa. Bueno, la gent n'hi ha que provar les coses. Nacho, a més de polític, ell és esportista, polític esportista, pare de família, bueno, ho tens tot i en totes les bones condicions. Nacho, enhorabona i a gaudir del diumenge descansant ja. Moltes gràcies a vosaltres per cobrir l'event, com sempre, una magnífica feina i a continuar. Gràcies, Nacho. Ahí tenim el regidor de l'Ajuntament de Gandia, Nacho Arnau, que també ha fet esta mitja marató Ciutat de Gandia i que s'ho ha treballat moltíssim. Continuen aplegant més corredors. Marc. Ahir veiem algú que està recolzant també a Ucrània, José, darrere de tu, a veure si el pots agafar també, a veure si pots dir-li que estigui amb tu perquè ha corregut tota la cursa amb la bandera ucraïnesa. Regidor, com dèiem, de Seguretat Ciutadana, també regidor de Falles, Nacho Arnau. Marc, dis-me. Mira, tinc ací a este xic que està recolzant a Ucrània. Pots girar-te? Gràcies, Espanya. És el que posa ací darrere amb la bandera d'Ucrània. Hola, què tal? Es que muy fuerte. Tanto apoyo aquí en España y estoy muy agradezco a todo. Muchas gracias, España. Muchas gracias por su apoyo. Enhorabuena, crack. Gracias. Gracias a ti. Bueno, pues ahí tenim el recolzament de Espanya a Ucrània per això, este homenatge, xicotet homenatge, que ha fet amb la bandera ucraniana. Efectivament, recolzant també, evidentment, les causes, cadascú la que considera més oportuna, evidentment, este corredor, recolzant la causa ucraïnesa. Pablo de Granada, bienvenido a meta, que ya estás, per a este país. Bueno, seguim, portem 1 hora 53 minuts, són les 11:23, estan ara... tinc ací la calculadora, estan correguent més o menys els corredors a 5:21. Tenim també a diferents corredors i corredores que venen des de Villalonga, els joves de Villalonga també arribant a meta, com no podia ser d'una altra forma, i ben contents
ben pagats per creuar la meta d'este mitja marató, d'esta 27a edició de la mitja marató de Gandia. I és que 21.000 metres es diuen ràpid, eh? 21.000 metres es diuen de forma prou senzilla, però després viure-los i correr-los és una autèntica locura i s'ha d'entrenar molt bé per a poder acabar fent esta mitja marató de Gandia. Quina bogeria de gent, quina bogeria d'esportistes i sobretot de grans dones com aquestes dues xiques. Hola, jo sé que estàs molt emocionada, però necessites por una coseta tan sols. Com te trobes? Quina edat tens ara mateixa? 57. 57 anys. Estem així en directe, de l'esport. Com te trobes? Cansada. Ho has superat, no? Has aplegat. Sí. Que important, no? La veritat és que sí, molt. Enhorabona, a descansar. Bueno, no pot parlar, estava esgotada i no espera menys. 57 anys i ha aconseguit en 1 hora 53 minuts aplegar a esta meta, Marc. Efectivament, mira, parlaves de l'edat, però ahir passava també Domingo Pomar, que ha passat de ser un mite del Club de Futbol Gandia, el millor central o un dels millors centrals de la història del Club de Futbol Gandia, passa a ser un dels mites ara mateixa del món del running i del córner en general. Ahí estava Domingo Pomar, també. Ese gran central de l'època, una de les èpoques daurades del futbol de la nostra ciutat i que també corre la mitja marató, corre el circuit de curses populars Safor Valldigna, corre també diferents moments de diferents curses, la Marató de València, diferents curses importants a tota la comunitat valenciana i també a tot el país, eh? Perquè viatja també per a córrer i és una grandíssima persona. Ahí vegem persones passant des de Xàtiva, des de diferents punts de tota la nostra comarca, també des d'Ontinyent, d'Alcoi, molts punts que viuen i que estan vivint esta mitja marató de Gandia. Acaba d'arribar un altre veterà il·lustre. Volem parlar també a més corredors i corredores. Ara intentarem també traure més protagonistes, a veure si podem també traure les paraules dels organitzadors, perquè vull fer també un xicotet balanç del que està sent esta mitja marató de Gandia, que no acaba, recorden, fins a que no passi, evidentment, l'últim corredor o corredora, i que, bueno, pues, evidentment, ens porta les millors imatges de l'Esafor, com sempre, sempre del costat de l'esport, en la millor imatge. Per cert, i jo estic segur que molts de vostès estan pensant en comprar-se un cotxe. A que sí? A que estan pensant? Pues mira, tenen dues opcions. Una, o anar amb M2 Ocasión, que és una nova marca de Moi Motor, i que són els cotxes de gerència, els cotxes d'ocasió, els cotxes de quilòmetre zero, de diferents marques, no soles les que té Moi Motor, sinó diferents marques. Al voltant de 300 cotxes tenen entre Gandia i Dénia i, lo més important, tenen certificat Moi Motor. Què vol dir això? Doncs que si tenen certificat Moi Motor és que tenen la marca de que són cotxes de qualitat i amb garantia de que no van a tindre problemes amb ells. M2 Ocasión, recorden, Moi Motor, M2 per dos motius, per les dos M's de Moi Motor i també per segona mà, així que s'han currat el nom. I també tenen aquesta opció o l'altra, que és anar a través dels Special Days de Moi Motor, perquè Hyundai, amb els Special Days, et fa un descompte de quasi 13.000 euros, fins a 12.900 euros de descompte en la marca Hyundai Moi Motor durant tot el mes de novembre. Soles han de passar-se pel concessionari de Gandia, ahir en la zona del final del parc de la fira del Parc Ausias Marc. Ahir tenen els concessionaris de Moi Motor per a viure tots i cadascuna de les ofertes que tenen en el M2 Ocasión com en el Special Days. I seguim. Pràcticament 2 hores de cursa, pràcticament 2 hores de cursa les que estem vivint en esta mitja marató de Gandia.
i que estem portant-los a totes i cadascuna de les cases de la nostra ciutat. I volíem parlar també amb una persona, miren el mar, miren el mar espectacular, miren quina imatge. És que córrer així és senyal de córrer agut. I estem amb una de les persones que durant molts anys ha organitzat també com a president esta mitja marató de Gran Vida. I a Ximo Mas. Hola, bon dia. Com estàs? Com estàs? Molt bé. Estàs més tranquil que quan eres president? Ara estic tranquil. Hasta que la cosa no s'acaba, pot sortir de qualsevol tipus de broma, però bé, el circuit ha anat molt bé i perfecte. Tu eres el president que més ha encensat al càrrec, no? del Club de Correo Garbí, Ximo. Saps de sobre, de primera mà, el que és organitzar esta prova com a president? Saps en quin marrón està Lourdes Vidal, l'actual presidenta? M'imagino que són molts mals de caps per a que tot isca perfectament, no? Sí, la veritat que sí. Com ja han explicat Lourdes i David l'altre dia en la presentació, nosaltres comencem a treballar des de demà, comencem a fer l'avaluació, i tindre tot enllestit i tindre tot a punt és una tasca molt, molt gran, molt gran, perquè tenen en compte que són persones que no són professionals, clar. Podem ja considerar-ho perquè portem 27 anys, però escolta, estem fent una tasca molt important i uns resultats professionals. Bueno, tu eres el que anava en el cotxe, sí, no? En el cotxe davant, davant de la marató o del Deuca de la marató? De la mitja marató, perdó. De la mitja marató. És que anaves tu davant de Jorge Badenes, que ha sigut el campió. Ens contava, no? Esta novetat, este circuit ràpid, esta cursa, que entre altres coses destacava la grandíssima animació durant els 21 quilòmetres. Sí, se ho heu currat, eh? Sí, sí, la veritat que sí, perquè tenint en compte que n'hi ha 42 punts d'animació, Gandia estava superanimat, n'hi ha trajectes, evidentment, el trànsit entre la platja i Gandia, que no n'hi ha molt, no n'hi ha gent, però així n'hi ha tot, la Gandia sempre és espectacular i molt emotiva pels corredors. Els corredors el que necessiten és això, és damunt de l'esforç que estàs fent, aquesta animació, aquest suport del carrer, és el que ho fa tot. Ja per anar acabant, que jo sé que estàs ben liat, Ximo, però aquesta és la 27, la 28 superarà el rècord d'assistència. Anem a intentar-ho de totes totes, perquè esperem que la gent, vist el resultat d'avui, com està mirant la quantitat de gent que n'hi ha, la gent s'anime i l'any que ve estic convençut de que batirem rècords. Enguany hem batit el rècord de la Deuca. De la Deuca. De la Deuca, de la mitja, no? Però som de les poquetes curses de la comunitat que hem superat molt les expectatives que teníem nosaltres mateixos. Per als que no estàvem massa a favor del canvi d'eixida i meta, avui s'han llevat els dubtes, ara ja som tots adeptes a aquest nou circuit. Jo reconec que l'arribada en un lloc tan emblemàtic com una pista d'atletisme és molt bonic. Però estem parlant d'una cursa popular, una mitja marató, encara que estigui en el calendari autonòmic, que el que vol és gent del carrer, que la gent del carrer vega l'esforç que estem fent durant tot l'any per a portar a terme un esdeveniment com aquest, no? Aleshores crec que la gent eixirà contenta, la platja eixirà guanyant, perquè si són 3.000 corredors que hi ha aquí, perquè és que es queden i familiars, doncs donarem un ambient i un suport a la platja de Gandia. En aquestes dates és complicat. I que és important que l'Ajuntament i el Club vagin de la mà, evidentment, també. Evidentment, és important i imprescindible, perquè sense la corda no val qual. I els carrers, els ajuntaments, nosaltres, tot el que va faltar, tot el nostre interès, les hores, la feina, i ja t'he dit, però sense l'Ajuntament, els patrocinis, els voluntaris, que és una part molt important, els voluntaris, n'hi ha més de 1.000 voluntaris, i sense ells la cosa no seria viable. Així vull donar-li gràcies, encara que ja no estic clavat en la directiva, però sí, en la comitè organitzador, i donar gràcies a tota la gent que ha col·laborat, patrocinadors, policia, mitjans de comunicació, perquè sense vosaltres el ressò d'aquest esdeveniment no seria possible.
Bueno, Ximo Mas, el president que més anys ha estat el càrrec en el club de Correo Garbí, ara ja allunyat de la directiva, però que no pot perdre's una com esta. Mai en la vida. Mai. Moltíssimes gràcies. A tu. Te vaig amunt. Este matí que estem vivint així, espectacular, en la platja de Gandia. La veritat és que no podem negar que si hi havia persones, que evidentment clar que les havien, persones que no estaven convençudes d'este canvi de Xire i Meta, del Tartan, de la pista d'atletisme del poliesportiu de Gandia, estic segur que hi havia persones que no estaven massa convençudes. Bueno, després de córrer esta mitja marató, s'han convençut no al 100, no al 200, al 500% de que ha sigut una... Bueno, pues una bona idea. Veurem. Mira, per cert, miren ahí. Estos són els trofeus que s'emportaran els campions i campiones en les diferents categories de les proves. Ahí tenen. El tío de la porra serà el que se'n vaya, per exemple, a Aranjuez, en el segon classificat. Se'n anirà fins a Aranjuez este tío de la porra. I és una de les grans coses que et porta també el ser una cursa oberta, completament oberta, a tota la ciutadania, ja no sols de la comunitat valenciana, sinó a nivell nacional i internacional. El tio de la porra, com estàvem veient, es desplaçarà fins a diferents punts i la ciutat, el passar pel Palau, el passar per tot el centre històric de la nostra ciutat, el passar per les diferents barriades, per el poble de Benirredrà, l'estar en la nostra platja, l'estar en diferents punts, en la col·legiata, en l'Ajuntament, l'estar en totes les diferents zones de la nostra geografia de la ciutat de Gandia, el que fa, sense dubte, és obrir les portes de la ciutat a tot aquell visitant que hagi vingut soles per fer la cursa i que molt probablement repetirà una l'any que ve en la nova prova i dos aquest estiu quan vulgui vindre de vacances a la ciutat de Gandia a viure una platja més estiuenca i més portada a la... Bueno, pues, al turisme. I aquesta és la gran entrada de la regidoria d'esports i de l'entrada de la regidoria de turisme a aquesta mitja marató i a aquesta organització, que el que fa és precisament portar a tots i totes a un nou circuit i a una nova cursa. Són ara mateix les 11:36. Portem ja 2 hores i 5 minuts de prova i, per tant, portarem, bueno, pues, al voltant de les 2 hores i mitja, 2 hores i quart, més o menys, de directe. I estem, la veritat, que la mar de contents. Cada vegada, evidentment, són menys els que van passant ja per aquesta línia de meta d'aquesta 27a edició de la mitja marató de Gandia. Jo crec, jo pense que, sense dubte, amb un autèntic èxit de participació, això sense dubte. Un èxit d'organització, jo pense que també sense dubte. Un èxit de climatologia, que era la part que no podíem controlar. A nit començava a ploure i tots dubtàvem, dient, què passarà, què passarà? Pues, evidentment, el que ha passat és que també aquesta incertesa s'ha resolt sense ningú tipus de dubte i, bueno, pues, avui tenim esta mitja marató ben aconseguida, ben organitzada i sense dubte, èxit i que segurament el que provocarà és que l'any que ve, en la 28a edició i en el moment en què s'obrin inscripcions, tornarà a omplir i a reventar una vegada més i una vegada més la mitja marató de Gandia. Continuem passant, corredors i corredores. Continuen avent, ahir veuen, aquest és el moment en què els corredors passen per la zona d'avituallament final, es donen la bossa del corredor final i també, bueno, pues, tenen la beguda isotònica, tenen també aquest detallet que es fa a la cursa. Diferents moments, també molt emotius, quan veus que ja has passat la meta, quan veus que ja has aconseguit el teu repte, que ja has aconseguit el teu objectiu, que has marcat un temps que segurament també és important per a tu,
i que, bueno, pues estan passant per ahí i disfrutant també, pensant, ostres, acaba d'aconseguir la mitja marató de Gandia. Acabem d'aconseguir el nostre objectiu i estem molt, molt, molt contents. Nosaltres volem també seguir parlant amb més persones. Volem parlar. Mira, ahir tenen una dels pràctics, que crec que era el pràctic de les 2 hores, o hora 55, que este any també anava disfressat, al igual que l'any passat. Recorden, l'any passat crec recordar que anaven disfressats tots de la família Picapiedra, dels Picapiedra, i este any venen així com de cabaret, com de cabaret. I la veritat que ens encanta que tots els anys, són part també, evidentment, del Club de Corre del Garbí, i tots els anys són partíceps. I este any, a més, com a pràctics també, d'esta mitja marató de Gandia. I la veritat que un autèntic èxit. Tenim amb nosaltres per a fer un balanç. Encara queda molta gent per passar, però jo crec que ja podem començar a fer un balanç més que positiu d'esta mitja marató. Tenim amb nosaltres a Lourdes Vidal, presidenta del Club de Corre del Garbí. Lourdes Vidal, més que positiu, veritat? Sí, jo crec que sí, que el balanç va ser positiu, segur, perquè la gent està ja donant-nos l'enhorabona, tots que són els corredors estan, diguem-nos, que han gaudit moltíssim del circuit, i a part de l'ambient que tenim així és espectacular. I damunt el temps ens ha aguantat, així té el sol, i podem oferir-los a la gent de fora este ambient tan xulo. Jo no sé si a nit, quan van començar a caure 4 gotetes, no sé si vau començar a dir, ai, què passarà? Hem estat pendents del temps durant tota la setmana i per això també teníem previst un poc el tema carpes, el tema resguardo de corredors i això. Però bueno, ha sigut una gràcia que tinguem aquest temps. Efectivament. Ahir, com parlàvem el divendres en la ràdio, ahir vau fer vosaltres la vostra pròpia mitja marató, ahir de matí. Com va anar? Com vau viure aquest recorregut? Molt bé, la gent ha dit que el recorregut és molt bo per a fer bones marques, és a dir, són rectes bones, i per a preparar la marató també, perquè psicològicament les rectes són una bona preparació per a la marató. I a banda, van viure també l'ambient de la Fira del Corredor, en la que van vindre els autobusos que han vingut de Ciutat Real, que han vingut de Aranjuez, els estrangers que estaven arreplegant els dorsals. Entonces, pues, la gent, en principi, el resultat és positiu. Això no manca que nosaltres ens assentem, parlem de les coses i mirem tot el resultat. És que així és el gran èxit dels errors que hagin pogut eixir avui. Esta setmana parlareu, com sé que fareu, i l'any que ve, quan es faci la 28a edició, eixos errors no estaran. I ahí està el gran èxit. Per cert, que tinc un amic, he de dir, l'èxit de la Fira del Corredor també està en que tenia un amic que estava més lesionat, no sabia si fer la mitja marató, va anar a ir a per el dorsal, i per l'ambient que va viure en la Fira del Corredor va dir, jo no puc perdre més esta mitja marató. Imagina que com ell li haurà passat a moltíssim el seu. Sí, sí. Home, la Fira ha sigut un èxit, la gent estava animant a tots els corredors, explicant-los el recorregut, diguent-los per on tenien que anar i sobre, diguent-los l'animació, la gran animació que anaven a rebre. I de fet, segur, vamos, tots els corredors estan, diguem-me, quan entren, estan tots en la pell de gallina. Perfecte. Pues Lourdes Vidal, presidenta del Club de Corre del Garbí, club organitzador, enhorabona per esta festa de l'esport. I, bueno, seguirem parlant, com no, d'esta mitja marató en infinita d'ocasions. Moltes gràcies a vosaltres per estar ací. Gràcies, Lourdes. Bueno, doncs hem parlat, com s'han sentit, amb la presidenta del Club de Corre del Garbí, club organitzador d'esta mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Una autèntica festa de l'esport, sense dubte, on recordem que tenim ja les classificacions oficials de les dues proves. Abans de tancar, volíem mencionar-les. En la 10K, en categoria femenina, des del Club d'Atletisme a Palona, ha guanyat Ige Nguyen amb un temps de temps real de 36 minuts i 19 segons. En segona posició del Club d'Atletisme Alcoi, Lorena Rodríguez Martínez, fent un temps de 36-21. I en tercera posició del Puente Romanil,
Jennifer Pérez Jiménez ha sigut la tercera classificada. Rècord de la prova, per cert. En categoria masculina, com els dèiem, Vicent Devesa és el campió de la prova de la mitja, de la dauca masculina, fent també rècord de la prova des del Club Apolona, des del Xati Basanti Brunet, segon classificat, i des del Clínic Alejandro Sanz, Luis Miguel Montosa, tercer classificat. Això en quant a la mitja, en quant a la 10K, perdó. En quant a la mitja, campió, com dèiem, en categoria femenina, Maria Isabel Ferrer, del Club Atletisme Llebeig. Segona classificada, Cristina Rosselló, del Publidom. I tercera classificada, Marta Carbó, del Club Atletisme Montaverner. Les tres, ja vos dic també, del circuit de curses populars, s'ha format digna molt assídues. I en categoria masculina, en primera classificació, Jorge Bardissa, del Club Atletisme Càrnica Serrano, des del Club Marató d'Alcoy, Manuel Pérez, i des del Vicky Foods Athletics, Víctor Alonso, en tercera posició. Ells són, i elles, els campions i campiones. Han sigut al voltant de 2 hores i mitja, i tenen la repetició d'eixa eixida més que espectacular, la que hem viscut en esta mitja marató i d'Auca Ciutat de Gandia. D'acord, espectacular el que s'ha viscut. Quan portem 2 hores i quart de recorregut, ahir estem vivint la repetició dels millors moments d'esta cursa i d'Auca Ciutat de Gandia. Mirem, ahir tenen el moment en què captàvem també a la campiona de la prova i ja preveiem que seria precisament la campiona Maria Isabel Ferrer, en diferents moments repetits. Ha sigut un èxit, ha sigut un autèntic plaer també per a nosaltres estar avui amb vostès en esta 27a edició de la mitja marató i d'Auca Ciutat de Gandia. Estem vivint grans moments dels corredors i corredores del Club de Córrer del Garbí i dels diferents clubs de la prova, i nosaltres posem així el punt i final a esta mitja marató i d'Auca Ciutat de Gandia. Ha sigut de cor, com ja els he dit, un autèntic plaer, tot eixit de luxe, tot eixit a pedir de boca, com sol dir-se, ha sigut perfecta organització també este directe. Moltíssimes gràcies, com sempre, a totes les persones que fan possible este directe. José Luis Estrugo, a Jordi Català, a Paco García, a Toni Hidalgo, a José Vicenç, evidentment, també estan amb nosaltres. José Joaquín Gorrita, també des de la distància, i a un servidor, i gràcies a tots vostès per estar un any més així en esta mitja marató, i segur que repetirem. Un fortíssim abraç i ens vegem, com sempre, en el proper directe. Una forta abraçada. Enhorabuena, Rosa Ana, enhorabuena.